Res, avui, com ja sabeu tots, l'objecte de la sessió és analitzar l'aplicació de l'exempció total a l'impost de societats en el cas dels consorcis públics. Aquesta sessió ve motivada per una recent sentència del Tribunal Suprem que es va publicar al novembre de l'any passat, a novembre del 22. I bueno, la idea de la sessió és sobretot explicar com afecta aquesta sentència a la tributació a l'impost de societats, principalment dels consorcis públics, tot i que també farem alguna reflexió al final de la sessió sobre altres entitats de dret públic que poden estar afectades o poden tenir relació amb aquesta sentència, no? Amb el criteri que estableix aquesta sentència. Aleshores, primer de tot, doncs us compartiré el que és la presentació de que utilitzarem per fer la sessió d'avui, vale? Comparteixo pantalla, vale? La poso així a pantalla completa. Vale. Perfecte. Vale, aleshores, com us deia, l'objecte de la sessió d'avui és analitzar els efectes que sobre la tributació dels consorcis públics doncs, té aquesta sentència del Tribunal Suprem, que concretament té data és la data 15 de novembre del 2022. Vale? Aleshores, per abordar aquesta qüestió, ja veuré que estructuraré la sessió en cinc apartats. Vale. Un moment, que... Vale. Deia que per exposar aquesta problemàtica, doncs estructurarem la sessió en cinc apartats. El primer és per delimitar quin és el problema de fons, per si algú no el coneix, per explicar-vos quina és la problemàtica de fons de la tributació a l'impost de societats dels consorcis públics. La segona part, explicarem pròpiament el contingut de la sentència. Aquesta part serà la part més tècnica i segurament la part, si em permeteu, més avorrida, si volem dir així, perquè sempre, i malauradament al nostre país, les sentències són excessivament complicades, excessivament, des del meu punt de vista, excessivament casuístiques, i això fa, com veurem en el cas que tenim avui, que aquesta sentència doncs, requereixi una lectura pausada de moltes de les coses que diu. Vale? Per tant, aquesta segona part o segon bloc del curs, el que analitzarem és probablement el contingut d'aquesta sentència. En una tercera part, intentarem interpretar o traduir en paraules més planeres què és el que vol dir aquesta sentència o què cal interpretar que vol dir aquesta sentència, perquè cadascú pugui valorar, en el cas del consorci al qual, al qual li interessa valorar aquesta circumstància, si li pot o no resultar d'aplicació l'exempció total en virtut del que estableix aquesta sentència. Farem un quart apartat, que és veure els efectes temporals que pugui tenir aquesta sentència, és a dir, els efectes temporals em refereixo com pot incidir tant en exercicis futurs com en els exercicis anteriors que no estiguin prescrits. I, per últim, farem una petita reflexió sobre com aquesta sentència pot incidir també no només en els consorcis, sinó en general en les entitats de dret públic que depenen o que estan vinculades al sector local. Vale? Aleshores, una vegada explicant una mica l'estructura del curs, també comentar-vos que el material del curs, que és el que ara us explicaré, us el faran arribar per correu una vegada finalitzada la sessió. Vale? No sé si demà, avui, bueno, quan sigui, però des de l'escola us faran arribar una còpia de la presentació. El que passa és que he preferit que la presentació us l'enviessin a posteriori perquè per la meva experiència és millor no enviar-la abans i és millor enviar-la després, sincerament. Vale? Aleshores, no patiu que el material el tindreu copiat en un correu quan una vegada finalitzi la sessió s'ho enviarà des de l'escola. Vale. Dit això, començarem ja amb el que és pròpiament la presentació. Aleshores, el primer que hem de tenir en compte és què és el que estableix la normativa. Vale? La normativa de l'impost de societats,
estableix una exempció total a l'impost de societats. Quan dic total, vol dir que és una exempció subjectiva, és a dir, és una exempció que, si resulta d'aplicació, és aplicable a la totalitat de rendes que obté doncs, les entitats que es poden beneficiar de l'exempció, amb independència de la seva naturalesa. Vale? És a dir, és una exempció total per tot el, entre cometes, benefici que es pugui generar en el si d'aquestes entitats. Aleshores, evidentment, aquesta exempció total està estructurada, o un dels punts d'aquesta exempció total està estructurada per intentar deixar fora de l'àmbit de l'impost de societats el que seria el sector públic territorial. Vale? Per tant, si us fixeu, en aquest article 9.1 hi ha una lletra A que estableix l'exempció social, l'exempció total de l'Estat, de les comunitats autònomes i de les entitats locals. Vale? Són les, serien les administracions públiques territorials en, la, en les quals s'estructura l'Estat. I la particularitat en el cas de les entitats locals és que, si us fixeu, no hi ha cap dubte de que l'Estat és una entitat territorial, no hi ha dubte tampoc de que una comunitat autònoma, evidentment, també és una entitat territorial, però, com veurem, a les entitats locals, el perímetre d'entitats, podríem dir-ho així, territorials, s'amplia en funció d'una sèrie de paràmetres que, com veurem, estableix la llei de bases del règim local. Vale? Conjuntament amb aquesta exempció que preveu la lletra A per l'Estat, les comunitats autònomes i les entitats locals, doncs hi ha una segona lletra, la lletra B, que estableix que també estan exempts doncs, els organismes autònoms de l'Estat i les entitats de dret públic d'anàleg caràcter de les comunitats autònomes i de les entitats locals. Fixeu-vos que aquí el legislador ha establert una exempció subjectiva en el cas de l'Estat, organismes autònoms de l'Estat, però en el cas de les comunitats autònomes i de les entitats locals, doncs no ho ha referit o no ho ha dit expressament com els organismes autònoms per la senzilla raó de que en el cas de les comunitats autònomes tenen competències per definir en la seva normativa quina és la naturalesa de les entitats dependents i en el cas de les entitats locals una mica també per similitud ja que les entitats locals doncs, la tipologia d'entitats que poden crear doncs, estan regulades, a la, en aquest cas, a la llei de bases del règim local. Vale? Llavors, fixeu-vos que en aquesta lletra B, l'exempció ve referida a entitats de dret públic d'anàleg caràcter als organismes autònoms. La problemàtica que avui tractem ve referida precisament a aquesta lletra B. Per què? Perquè el dubte que sempre hi ha hagut és si els consorcis es poden considerar unes entitats de dret públic d'anàleg caràcter a un organisme autònom de l'Estat. Vale? Aleshores, per intentar abordar aquesta qüestió, el primer que hem de recordar, ho he dit abans, és què s'entén per entitat local. Recordeu que si tenim la condició d'entitat local, ens aplicarà l'exempció total de la lletra A, i en canvi, si tenim la condició d'entitat de dret públic d'anàleg caràcter a un organisme autònom, se'ns aplicarà l'exempció de la lletra B. Aleshores, la primera qüestió a veure és si un consorci és una entitat local. I quan anem a la relació d'entitats locals que estableix la llei de bases, veiem que són entitats locals, dos tipus d'entitats, unes que són les territorials, que són els clàssics municipi, província i, en el cas de, bueno, i les illes, en el cas de Balears i Canàries, però també s'estableix que tenen la condició d'entitats locals altres entitats que no serien en principi territorials, com són les comarques, les agrupacions de municipis que estableixen les comunitats autònomes, les àrees metropolitanes i les mancomunitats de municipis. Vale? Per tant, per definició legal, totes aquestes entitats són entitats locals i com totes aquestes entitats, per definició legal, són entitats locals, els hi resulta d'aplicació l'exempció total prevista a la lletra A. Vale? A la lletra A, perquè són entitats locals. Però en aquesta relació, evidentment, no estan els consorcis. No estan els consorcis. Per tant, sota aquesta consideració de que no estan inclosos en el concepte d'entitats locals, als consorcis no els hi aplicaria la lletra A d'aquest article 9 perquè no són entitats locals.
El que hem de veure és si, per tant, els consorcis públics poden ser considerats una entitat de dret públic d'anàleg caràcter a una entitat local, ai, perdó, un organisme autònom de l'Estat. Perquè, en principi, seria l'única manera de que poguessin beneficiar-se de l'exempció total. Vale. Aleshores, una vegada hem vist això i hem vist com està regulada l'exempció, hem de fer unes petites consideracions de fons sobre la problemàtica. La primera és que, lògicament, doncs, qualsevol entitat que tingui personalitat jurídica està sotmesa a l'impost de societats i que, en el cas de les administracions públiques, sobretot les territorials, doncs, per això es preveu una exempció per treure fora de l'àmbit de l'impost de societats a través de la figura de l'exempció, doncs, la tributació de les entitats públiques. Vale? La finalitat teòrica d'aquesta exempció, doncs, és, evidentment, deixar fora les administracions territorials perquè les seves activitats, en principi, són activitats de caràcter administratiu o de caràcter prestacional que no constitueixen el tipus de renda que vol gravar l'impost de societats, que en principi són rendes empresarials. Vale? Aquesta és la finalitat teòrica de l'exempció plena. I això és molt clar quan parlem de l'Estat o quan parlem d'una comunitat autònoma o quan parlem d'un ajuntament o una diputació, però el problema és que no és tan clar quan parlem d'altre tipus d'entitats de dret públic que pengen o que estan al sector institucional d'aquestes administracions territorials, perquè en aquests casos doncs, s'ha de valorar si realment són autèntiques administracions públiques, per dir-ho d'alguna manera, o si s'apropen més a una entitat que fa pues, activitats, entre cometes, empresarials. No? És aquest el motiu pel qual l'administració tributària, històricament vol dir ja des de fa molt temps i de manera molt i molt reiterada, ha vingut considerant que en cap cas els consorcis tenen la condició ni d'entitat local, ni d'organisme, ni de entitat de dret públic d'anàleg caràcter a un organisme autònom. És a dir, que no els hi aplica cap de les dues exempcions que venim comentant, ni les de la lletra A de l'article 9, ni de la lletra B de l'article 9. Vale? Perquè no són entitats locals, perquè no són entitats de base territorial, segons el criteri de l'administració tributària, i per tant, sempre, insisteixo, històricament sempre ha considerat que no aplicava aquesta exempció. Vale? Una altra cosa és que, també us dic per la meva experiència, molts consorcis doncs, han vingut considerant que tenen condició d'entitats locals i històricament no han presentat mai la declaració de l'impost de societats. Però hem de tenir en compte que aquest no ha sigut mai el criteri d'Hisenda. No ha sigut mai el criteri d'Hisenda. Què va passar el 2019? Doncs va passar que un consorci, en aquest cas el consorci Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, que és un consorci integrat per la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra, doncs es va qüestionar si realment aquest criteri d'Hisenda, aquest criteri de que els consorcis no els hi aplicava l'exempció total, doncs era correcte o no. Què va fer aquest consorci? Aquest consorci venia presentant les seves liquidacions de l'impost de societats i una vegada presentades les liquidacions de l'impost de societats, el que va fer és demanar una devolució d'ingressos indeguts al·legant que li resultava d'aplicació l'exempció total. Segurament per què va fer o per què va seguir aquesta operativa aquest consorci? Doncs perquè evidentment era un criteri de prudència de que si Hisenda està considerant que s'ha de tributar per l'impost de societats, doncs, per dir-ho d'alguna manera, primer passo per caixa, liquido les meves obligacions tributàries segons el criteri de l'administració tributària i, posteriorment, ja amb seguretat de que no em poden dir res perquè no em poden sancionar perquè he presentat les meves declaracions de l'impost de societats, demano la devolució d'ingressos indeguts i, a partir d'aquí, pues, si Hisenda em diu que no, ja puc anar-me a un tribunal a discutir aquest criteri d'Hisenda, que és precisament el que va fer doncs, aquest consorci. Aleshores, què va passar? Doncs, evidentment, el previsible, quan va fer la sol·licitud d'ingressos indeguts, Hisenda li va dir que no li procedia, no era procedent a aplicar l'exempció total, i el consorci doncs, el que va fer és presentar el corresponent recurs i aquest recurs va arribar al TCJ de Catalunya. Què va fer el TCJ de Catalunya? Doncs, el que va fer és donar la raó a aquest consorci
dient que efectivament no era una entitat local i per tant no li aplicava la lletra A de l'article 9.1, que recordeu que és aquella que declara l'exempció total de l'Estat, comunitats autònomes i entitats locals. Doncs aquí el TSJ de Catalunya va dir que no era una entitat local, precisament perquè no està a la llista de la llei de bases del règim local, aquest article que hem vist abans, no estava en aquesta llista, l'article 3 de la llei de bases del règim local, i per tant el TSJ en aquest sentit va donar la raó a Hisenda, en el sentit de dir que no era d'aplicació aquesta exempció total en virtut de la lletra A. Però sí que va considerar que aquest consorci estava exempt de l'impost de societats perquè tenia un caràcter anàleg al d'un organisme autònom de l'Estat, que recordeu que és el segon supòsit d'exempció que pot beneficiar a les entitats de l'àmbit, en aquest cas, local. ¿Vale? Per què va considerar el TSJ de Catalunya que sí era una entitat anàleg caràcter als organismes autònoms? Doncs us he posat aquí la relació, tot i que la sentència està una mica més explicat, però al final el TSJ de Catalunya el que va fer és analitzar els estatuts del consorci i va verificar una sèrie de requisits. El primer, que era un consorci íntegrament participat per administracions públiques, ja hem dit que estava participat per la Generalitat, l'Ajuntament de Barcelona i l'UPF, les universitats públiques tenen la condició d'administracions públiques, i que a més està adscrit pressupostàriament, en aquest cas, a la Generalitat. No? L'administració d'adscripció doncs era la Generalitat. La segona qüestió que va verificar aquesta sentència és que aquest consorci, segons els seus estatuts, es regia íntegrament per normes de dret públic. També establien els seus estatuts que el règim d'impugnació dels actes dels seus òrgans de govern doncs estaven sotmesos a dret administratiu, és a dir, si s'havien d'impugnar aquests actes, doncs s'havia d'acudir a la normativa pública d'impugnació d'actes administratius, a la llei 39-2015. El quart requisit que va verificar el TSJ va ser que també estava sotmès a les normes de contractació pública. El cinquè era que les seves normes pressupostàries, comptables i de control financer públic doncs, també eren estrictament públiques i, a més, que realitzava una activitat que també va considerar com estrictament pública, que en aquest cas era el foment de la recerca i de la investigació. Recordeu que el foment de la recerca és una competència de la Generalitat, per això aquest consorci estava principalment adscrit a la Generalitat, i com era una competència de la Generalitat, doncs, va considerar que tenia doncs, o que realitzava aquest tipus d'activitats pròpies, anem a dir-ho així, del sector públic. Aquests són els requisits en virtut dels quals doncs, el TSJ de Catalunya va considerar que, atenent als estatuts i a compliment de totes aquestes circumstàncies, doncs, aquest consorci era una entitat de dret públic d'anàleg caràcter a un organisme autònom de l'Estat. ¿Vale? Què va passar? Doncs va passar que com aquest criteri del TSJ de Catalunya era totalment contrari al que té Hisenda o al que tenia Hisenda fins aquell moment, doncs evidentment l'advocacia de l'Estat va presentar recurs de cassació davant del Tribunal Suprem. I aquest recurs de cassació davant del Tribunal Suprem és el que ha finalitzat amb aquesta sentència que és l'objecte d'anàlisi de la sessió d'avui. Aquesta sentència que, com us dic, està datada en data 15 de novembre de 2022 i que ara passarem a veure què és el que diu aquesta sentència del Tribunal Suprem. Ja us he dit al començament que en aquesta segona part, en aquest punt 2 del seminari, del contingut de la sessió d'avui, el que faríem és analitzar pròpiament el que diu la sentència. Jo normalment, quan es tracta d'analitzar sentències en sessions com la d'avui, no sóc massa partidari de reproduir íntegrament el text de la sentència, ni molt menys perquè, clar, si no es torna una mica més feixuc a l'anàlisi de la qüestió. Però en aquest cas concret, i per les raons que ara veurem, que és una sentència, des del meu punt de vista, que resol un problema però que genera nous dubtes, que ja veurem en què acabarà, doncs he decidit o he preferit reproduir-vos les parts que he considerat més rellevant de la sentència. Això no vol dir que una vegada veiem el que diu la sentència, després faré una valoració personal de la sentència
Però he considerat que per tots els assistents doncs era, o seria més interessant començar per veure què és el que literalment diu la sentència del Suprem. Aleshores, aquí doncs, us aniré reproduint diferents fonaments jurídics de la sentència. Recordeu que tota sentència té una part prèvia, que és explicar els antecedents, i una part estrictament de resolució, que són els fonaments jurídics en base als quals doncs, el Tribunal Suprem doncs, prendrà la decisió que veurem que ha pres amb aquesta sentència. Aleshores, el primer fonament jurídic és per... el Tribunal Suprem el que intenta és delimitar la qüestió controvertida. ¿Vale? Doncs aquí el primer que diu és, doncs, escolti'm, tenir en compte que l'exempció s'aplica a les entitats de dret públic d'anàleg caràcter als organismes autònoms, el Tribunal Suprem el que recorda és que per valorar si li aplica o no l'exempció a aquest consorci, doncs el primer que s'ha de veure és que efectivament és una entitat de dret públic i el segon que s'ha de veure és si té un anàleg caràcter a un organisme autònom de l'Estat. Bueno, això evidentment és relativament fàcil d'entendre perquè això és el que literalment estableix l'exempció. Però aquí fa el Tribunal Suprem una primera matització important i és que com aquest consorci, el Consorci del Parc de Recerca Biomèdica, era un consorci adscrit a la Generalitat i que de fet estava regulat amb una llei autonòmica, doncs no pot entrar a valorar la interpretació que ha fet el TSJ de Catalunya d'aquesta llei autonòmica. Que aquesta llei autonòmica, quan dic llei autonòmica, em refereixo a que els estatuts del consorci es van establir amb una llei autonòmica. Perquè recordeu, i això és una cosa que serà important per tot el que explicarem després, per valorar si realment ens aplica o no aquesta exempció total, hem de veure què és el que diuen els estatuts de cada consorci. Perquè ja veurem, ja us anticipo que la resposta que dona el Tribunal Suprem no és absoluta en el sentit de dir els consorcis sí o els consorcis no poden aplicar aquesta exempció. El que, com veurem, acaba dient el Tribunal Suprem és determinats consorcis sí, determinats consorcis no. I això dependrà d'analitzar els seus estatuts a la llum dels criteris que, com veurem, estableix aquesta sentència. Vale? Aleshores, al final aquí, com a punt d'entrada, el Tribunal Suprem doncs, diu, escolti'm, s'han de complir aquests dos requisits, perquè és el que literalment estableix l'exempció, que sigui una entitat de dret públic i que, a més, tingui anàleg caràcter a algun organisme autònom de l'Estat, però amb aquesta important matització, que com per valorar això s'han de mirar els estatuts i en el cas concret del recurs, aquests estatuts no podien ser objecte d'interpretació pel Tribunal Suprem, perquè estaven en una llei autonòmica, que és la interpretació d'una llei autonòmica, és competència exclusiva, en aquest cas, del TSJ de Catalunya, pues, d'alguna manera, la sentència comença una mica coixa. I dic que comença una mica coixa perquè un pot pensar, home, si per valorar el compliment d'aquests requisits és fonamental interpretar els estatuts i resulta que, en aquest cas concret, el Tribunal Suprem no pot interpretar els estatuts, doncs, bueno, és una cosa que en principi és una mica restrictiva. Ja veurem que, tot i això, al final el que fa el Tribunal Suprem és intentar establir un criteri general en el sentit de dir, bueno, què és el que s'hauria de validar en aquells estatuts per comprovar si aplica o no l'exempció, no? Que és el que al final ens interessa a nosaltres perquè el que ens interessa a nosaltres és veure quin és el criteri general. Vale. Per tant, una vegada hem vist que aquests són els dos requisits a complir, doncs el primer que fa el Tribunal Suprem és veure quin és el marc regulatori, en aquest cas, doncs, dels organismes autònoms de l'Estat, no? En definitiva. Perquè si del que es tracta és, lògicament, de comparar el règim d'un consorci amb el règim d'un organisme autònom de l'Estat per veure si són de naturalesa anàloga, doncs, evidentment, el primer que s'ha de veure és quina és la regulació que fa la normativa estatal dels organismes autònoms de l'Estat. Aleshores, aquí recorda que inicialment al seu dia estaven regulats a la LOFAGE, ¿vale? Però aquesta LOFAGE, la LOFAGE va ser derogada per la llei 40-2015, la llei del règim jurídic del sector públic, que és la que actualment regula des del 2015
el règim de les entitats dependents, en aquest cas de l'Estat, no? entre altres qüestions. Aleshores, recorda que a l'OFAGE, pues, els organismes autònoms eren entitats de dret públic, per tant, hi ha un primer aspecte important que ha de ser una entitat de dret públic per s'ha de ser una entitat de dret públic per a poder aplicar l'exempció. I després recorda una qüestió que ja veurem que és nuclear i que és la que, des del meu punt de vista, genera més dubtes sobre com cal interpretar aquesta sentència, i és que recorda que la Llei General Pressupostària, la Llei 47-2003, que recordem que és la llei que regula el pressupost públic de l'Estat, no és aplicable a la Llei General Pressupostària a les entitats, bueno, a les comunitats autònomes, evidentment, ni tampoc a les entitats locals, però com es tracta de fer una analogia amb un organisme autònom de l'Estat, doncs el que fa el Tribunal Suprem és prendre com a referència aquesta Llei General Pressupostària, perquè en aquesta Llei General Pressupostària s'estableix una distinció molt important entre el que s'anomena el sector públic administratiu i el sector públic empresarial, vale? Que és una cosa que després, més endavant, analitzarem amb una mica més de detall. Però aquesta distinció, aquesta dualitat entre sector públic administratiu i sector públic empresarial, sembla que el Tribunal Suprem el considera molt important, aquesta distinció, perquè, en principi, el que hauria de validar-se perquè un consorci pugui aplicar l'exempció, amb els matisos que després comentarem, és que has d'haver estat un consorci de l'administració estatal, doncs estigués integrat al sector públic administratiu. Vale? Quin problema hi ha? Doncs que per ser considerat sector públic administratiu, doncs la Llei General Pressupostària estableix dos criteris. Vale? És a dir, hi ha dos criteris per delimitar el sector públic administratiu del sector públic empresarial, que són aquests que reprodueix, en aquest cas, la sentència del Tribunal Suprem. El primer d'ells és que la seva activitat principal no consisteixi en producció, a la producció de règim en règim de mercat de béns i serveis, perquè si és una entitat que la seva activitat principal doncs és la producció en règim de mercat de béns i serveis, estaria al sector públic empresarial i no a l'administratiu. I el segon criteri delimitador entre el sector públic administratiu i l'empresarial és que l'entitat en qüestió no es financi de manera majoritària amb ingressos comercials. Ingressos comercials que es consideren com a tals, doncs qualsevol ingrés, tingui la naturalesa que tingui, diu expressament aquest article, que sigui contrapartida d'entrega de béns o prestacions de serveis, no? El que serien, col·loquialment, el que entendrien com un preu, no? És a dir, si es finança majoritàriament d'ingressos comercials entesos com qualsevol tipus de preus, doncs aquesta entitat, des dels paràmetres de la normativa pública estatal, doncs no seria o no estaria integrat al sector públic administratiu, sinó al sector públic empresarial, vale? Per això acaba dient el Tribunal Suprem que un consorci formaria part del sector públic administratiu en funció de la seva activitat principal o depenent de la seva font majoritària de finançament, vale? Que és el que diu en aquest paràgraf d'aprofundiment jurídic quart el Tribunal Suprem. Fixeu-vos que ja comencem a veure que els conceptes en base als quals s'ha d'intentar delimitar aquests consorcis que poden aplicar l'exempció total i aquells que no, comencem a veure ja que són conceptes amb un rellevant grau d'indeterminació o de caràcter interpretable, no? Què es pot considerar producció en règim de mercat de béns i serveis, què són ingressos comercials i què no són ingressos comercials. Ja veurem que això és un dels problemes que, com he avançat al principi d'aquesta sentència, que té o es fonamenta en conceptes massa interpretables i que segurament donaran lloc a noves o futures resolucions que hagin de delimitar millor el criteri que ha establert en aquesta sentència el Tribunal Suprem. Però d'entrada ens hem de quedar la idea de que en aquest fonament jurídic el Tribunal Suprem sembla vincular el caràcter anàleg al fet de que si el consorci hagués estat integrat al sector públic estatal,
doncs fos una entitat que s'integraria al sector públic administratiu i no al sector públic empresarial. Seguim. Insisteixo que ara us estic explicant o us estic intentant explicar la literalitat de la sentència. Després anirem una mica més a fer una opinió personal o una opinió interpretativa del que, en la meva opinió, es deriva d'aquesta sentència. Però crec que és bo que tots puguem anar llegint també el que diu la sentència amb els aspectes que us he destacat perquè veieu una mica com pot incidir això en el cas que tingueu doncs, en el vostre consorci. Bé, aleshores, el Tribunal Suprem, una vegada analitzat el que deia la LOFAGE, diu, bueno, pues ara actualment el que hi ha en el que està, la norma que està en vigor, que regula el sector públic estatal, és la llei de règim jurídic del sector públic, la llei 40-2015, i aleshores el Tribunal Suprem doncs, diu que dins de les entitats de dret públic del sector institucional estatal, doncs estan els organismes autònoms, les entitats públiques empresarials, les agències estatals, determinades autoritats administratives independents i també estan els consorcis, que estan regulats a l'article 118 d'aquesta llei 40-2015, la llei de règim jurídic del sector públic. Per tant, aquí ja ens ve a recordar el Tribunal Suprem que els consorcis són o serien bueno, són i serien, no, o sigui, són autènticament entitats de dret públic. I recordeu que és el primer factor necessari per poder aplicar l'exempció, ser una entitat de dret públic. Vale? Per tant, aquí ens diu, o es comença ja a anclar normativament al Tribunal Suprem, que els consorcis efectivament són entitats de dret públic. Però fixeu-vos que després el Tribunal Suprem, en el segon paràgraf d'aquest fonament jurídic quart que veieu a la pantalla, també en recorda el Tribunal Suprem que a l'exposició de motius, fixeu-vos, a l'exposició de motius de la llei 40-2015, la llei de règim jurídic del sector públic, doncs es manté una referència a la dualitat entre el sector públic administratiu i el sector públic empresarial. Vale? Que recordeu que és el que abans hem analitzat per referència a l'article 3 de la llei general pressupostària. Doncs aquí el Tribunal Suprem diu, escolti'm, no, és que a l'exposició de motius de la llei 40-2015, que és la que està actualment en vigor, doncs les entitats del sector institucional estatal doncs es manté aquesta diferenciació, aquesta dualitat entre el sector públic administratiu i el sector públic empresarial. I això, des del meu punt de vista, resulta curiós perquè és veritat que l'exposició de motius fa referència a aquesta dualitat, però quan llegeixes el que és el text de la llei 40-2015, doncs aquesta dualitat sector públic administratiu, sector públic empresarial, no està regulada a la llei 40-2015, perquè això són dos conceptes que des del punt de vista de la normativa del sector institucional estatal estan regulades a la llei general pressupostària. Però en tot cas, el Tribunal Suprem doncs, diu, escolti'm, encara es manté aquesta dualitat entre sector públic administratiu i sector públic empresarial. I, per últim, en aquest fonament jurídic, recorda també el Tribunal Suprem que aquesta catalogació dels consorcis com a entitats de dret públic doncs, té caràcter bàsic, és a dir, ja sabeu que la llei 40-2015, doncs, algun dels seus apartats són només aplicable a l'Estat, però alguns dels preceptes d'aquesta llei són aplicables a qualsevol administració, ja sigui estatal, autonòmica o local. Doncs bé, doncs el que fa el Tribunal Suprem és recordar que l'article 118, és a dir, aquell que estableix la condició dels consorcis com a entitats de dret públic, té caràcter bàsic i, per tant, és aplicable a qualsevol consorci de qualsevol administració, tant sigui estatal, autonòmica o local. Tot això perquè és important, insisteixo, és important perquè el primer paràmetre que s'ha de complir per aplicar l'exempció total és ser una entitat de dret públic. ¿Vale? Llavors aquí el Tribunal Suprem va intentar fonamentar perquè, com després dirà, doncs els consorcis sempre són entitats de dret públic. Una vegada analitzat quina ha sigut l'evolució de la regulació del sector institucional públic, no? Per veure el que és un organisme autònom estatal, etc, etc, que recordeu que és el segon paràmetre
que s'ha de complir, la naturalesa anàloga a la d'un organisme autònom, el que analitza també el Tribunal Suprem és quina ha sigut, a la seva vegada, l'evolució de l'exempció prevista a l'article 9UB de la llei de l'impost de societats, que recordeu, insisteixo, és l'exempció que s'estableix per les entitats d'anàleg caràcter als organismes autònoms estatals i que és objecte d'anàlisi d'aquesta sentència. Doncs bé, aquí el Tribunal Suprem recorda que originàriament la llei de l'impost de societats, en aquesta llei 43.995, que és la llei que hi havia abans de l'actual, que és la 27-2014, en la redacció originària de l'exempció de l'impost de societats, quan establia l'exempció per a les entitats de dret públic d'anàleg caràcter a un organisme autònom estatal, feia expressa menció de les entitats de caràcter administratiu. Torna el Tribunal Suprem a fer la referència a aquesta dualitat per entitats del sector públic administratiu, sector públic empresarial. I el Tribunal Suprem recorda que en la regulació actual d'aquesta exempció ja no es fa menció o ja no es cita a la necessitat de que les entitats de dret públic de caràcter tinguin caràcter administratiu per la senzilla raó de que amb la normativa actual reguladora de la figura de l'organisme autònom, per definició, un organisme autònom sempre pertany al sector públic administratiu de l'Estat. Aleshores, el que diu el Tribunal Suprem és com per aplicar l'exempció tu has de tenir caràcter anàleg a un organisme autònom estatal i un organisme autònom estatal és, per definició, una entitat que pertany al sector públic administratiu, doncs ja no fa falta que l'exempció a l'impost de societats estableixi aquesta necessitat de tenir caràcter administratiu en els termes que venim exposant. Per tant, el Tribunal Suprem acaba concloent o acaba dient que, tot i que ara mateix la normativa de l'impost de societats no fa cap referència a la necessitat de que l'entitat de dret públic pertanyi al sector administratiu, el Tribunal Suprem considera que sí és un factor molt rellevant per fer aquesta anàlisi del caràcter anàleg a un organisme autònom estatal. No? Del que us he explicat fins aquí, podríem pensar, i segurament algú de vosaltres estarà pensant, hòstia, Eduard, sí que t'enrotlles, amb perdó, que explico molt detalladament tots aquests raonaments, perquè ja veurem que si només hem llegit fins aquí la sentència, ens semblaria que la conclusió a la que arribarà el Tribunal Suprem és més o menys la següent. Escolti'm, si vostè és un consorci i compleix els requisits perquè si aquest consorci estigués integrat a l'administració estatal, tingués naturalesa de sector públic administratiu, doncs li resultaria d'aplicació l'exempció. En canvi, si aquest mateix consorci estigués integrat a l'Estat i segons la normativa de l'Estat fos un consorci que s'integraria al sector públic empresarial, doncs no resultaria d'aplicació l'exempció. No? Això és el que sembla que apunta el Tribunal Suprem i, evidentment, aquesta distinció entre el sector públic administratiu i el sector públic empresarial està anclat, en el cas de l'Estat, en aquest article 3 de la Llei General Pressupostària que, recordeu, és aquest que hem comentat abans, és a dir, que el sector públic empresarial o administratiu depèn de quina sigui l'activitat principal i de quina sigui la font majoritària de finançament o d'ingressos que tingui l'entitat. Vale? Aleshores, deia que si només hem llegit la sentència fins aquí, doncs semblaria que el que acabarà dient el Tribunal Suprem és això. Doncs escolti'm, vostè, per valorar si aplica l'exempció o no, s'ha d'anar a verificar si compleix o no els requisits de l'article 3 de la Llei General Pressupostària. I, evidentment, sota aquesta interpretació, semblaria que la possibilitat de que un consorci apliqui l'exempció doncs, estaria reduïda a pocs casos, perquè, bueno, almenys per la meva experiència, la gran major, bueno, una part rellevant de consorcis es financen doncs, amb taxes o preus públics, no? Que aparentment serien ingressos comercials.
I sembla que sota aquesta possible interpretació, doncs un consorci, per poder aplicar l'exempció, doncs s'hauria de finançar majoritàriament a través de subvencions, per entendre'ns, o dotacions pressupostàries. Però insisteixo que aquesta conclusió que estem com anticipant, ja veurem que a la part final de la sentència no ho diu expressament. I aquí és on ve un dels problemes interpretatius, tot i que hem de tenir-ho sempre com una referència a aquest article 3 de la Llei General Pressupostari. Aleshores, una vegada el Tribunal Suprem ens ha portat a una sèrie de valoracions com la que us he dit i ens ha recordat que és important aquesta distinció entre sector públic administratiu i sector públic empresarial i els criteris de la Llei General Pressupostària, doncs el fonament jurídic sisè és on fa el que el Tribunal Suprem anomena consideracions conclusives, que en definitiva és el pas previ ja per arribar a explicar el que és el fallo de la sentència. Aleshores, fixeu-vos que aquí, en aquest fonament jurídic sisè, doncs el Tribunal Suprem ens diu, escolti, quina és la clave hermenèutica, no? Diu el Tribunal Suprem, que això en definitiva és quina és la clau interpretativa per determinar quan un consorci pot tenir la consideració d'entitat de dret públic d'anàleg caràcter a un organisme autònom de l'Estat. Sembla que aquí ja per fi el Tribunal Suprem ens donarà les claus, no? Les claus interpretatives, que és el que tots busquem, no? I el primer que em recorda el Tribunal Suprem és que això té caràcter casuístic. És a dir, que s'ha d'anar cas a cas, el que ja us he anticipat abans. Per què s'ha d'anar cas a cas? Perquè, evidentment, s'ha de valorar a la llum dels estatuts de cada consorci si es compleixen una sèrie de requisits i, per tant, això vol dir que és un caràcter casuístic. No és tan fàcil com dir si sóc un consorci sí o si sóc un consorci no. És o té naturalesa casuística. Però el Tribunal Suprem sí que recorda que com la llei de règim jurídic del sector públic doncs, inclou en la relació d'entitats de dret públic els consorcis, conjuntament amb els organismes autònoms, les entitats públiques empresarials i les agències estatals, com dins de la relació d'entitats de dret públic estan els consorcis, a l'article 118 de la llei 40/2015, doncs el Tribunal Suprem arriba a una primera conclusió i és que amb es tracta, fixeu-vos això a l'apartat 3 d'aquest fonament jurídic 6è, en extracto, los consorcios poden aplicar l'exempció. Què vol dir? Que potencialment compleixen el primer dels requisits, que és ser una entitat de dret públic. Ara, tot seguit, el Tribunal Suprem ens diu que no és suficient en ser una entitat de dret públic, sinó que, a més, ha de tenir anàleg caràcter a un organisme autònom de l'Estat. I aquí ja comencen els salts o les dificultats interpretatives. El Tribunal Suprem ens diu, i clar, com jo no puc interpretar per valorar aquesta circumstància els estatuts del consorci en qüestió, del Consorci Parc de Recerca Biomèdica, doncs haig de donar com a correcta la interpretació que ha fet el TCJ de Catalunya sobre aquest consorci en concret, perquè com no puc interpretar els seus estatuts, doncs m'haig de creure que en l'anàlisi d'aquests estatuts s'ha arribat a la conclusió que té anàleg caràcter a un organisme autònom. I recorda el que va dir el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que són tots aquests requisits que va valorar i que us he dit abans quan hem comentat la sentència del TCJ de Catalunya, doncs que era un consorci doncs, íntegrament públic, adscrit a una administració com la Generalitat, que el seu règim jurídic era totalment públic i que el seu objecte o la seva activitat doncs, era l'activitat de recerca de competència exclusiva de la Generalitat, és a dir, que era una activitat o una competència de naturalesa estrictament pública. No? I a partir d'aquí, diu el Tribunal Suprem, doncs comparteixo el criteri del TCJ de Catalunya de que efectivament a aquest consorci li resulta d'aplicació l'exempció total. Vale? Què succeeix? Que això, evidentment, el Consorci Recerca per Biomèdica és el que més li interessava perquè li reconeix l'exempció, no?
però no ens serveix a nosaltres per la resta de consorcis, perquè no sabem, en definitiva, quin és l'anàlisi comparatiu que hem de fer dels nostres estatuts per saber si sóc o no una entitat d'anàleg caràcter a un organisme autònom. Aleshores, aquí és on comencen les consideracions realment rellevants d'aquesta sentència per fer aquest anàlisi o aquesta comparació amb el que, o amb els requisits que s'han de complir a nivell d'estatuts perquè es pugui considerar que el Consorci li aplica l'exempció. Aleshores, la primera qüestió que recorda el Tribunal Suprem és que en una sentència anterior, la coneguda com a sentència IFEMA, que l'IFEMA recordeu que és un consorci públic, en aquest cas depenent de la Comunitat Autònoma de Madrid i que explota la Fira de Madrid, doncs en aquella sentència el Tribunal Suprem va dir que aquest consorci, el consorci IFEMA, no li aplicava aquesta exempció. No? Recorda el Tribunal Suprem que en aquesta sentència sobre IFEMA doncs, va considerar que aquest consorci no li aplicava l'exempció i va considerar que no li aplicava l'exempció per una raó, i és que en aquest consorci, a part de participar en administracions, perquè estava la Comunitat Autònoma de Madrid i l'Ajuntament de Madrid, doncs hi havia, crec recordar, la Cambra de Comerç o algun tipus d'entitat, diguéssim, privada, i la participació d'aquest privat va fer que en aquesta sentència d'IFEMA el Tribunal Suprem digués que no aplicava l'exempció total. Vale? Per tant, aquí ja ens dona una primera dada interessant al Tribunal Suprem, i és que aparentment, si en el consorci participa un privat, doncs no seria d'aplicació en cap cas l'exempció total. Vale? El tema és que el Tribunal Suprem recorda, i aquí ve una consideració, des del meu punt de vista, bastant rellevant, recorda que en aquella sentència IFEMA doncs, va descartar l'aplicació de l'exempció perquè hi havia un privat i, per tant, no resulta l'aplicació al cas d'aquest consorci, perquè aquest consorci era totalment públic, no? Aquesta seria la primera conclusió. Escolti, si és un consorci íntegrament participat per administracions públiques, en principi pot aplicar l'exempció, però si no està participat íntegrament per administracions públiques, no pot aplicar l'exempció. Però el que és més interessant, des del meu punt de vista d'aquest raonament, és que el Tribunal Suprem recorda que en aquesta sentència d'IFEMA va dir, de passada, però ho va dir, que un consorci... Disculpeu, perquè m'ha fallat un moment la veu. Vale. Va dir que un consorci íntegrament participat per entitats locals o quan així ho estableixi una llei és una entitat local. Fixeu-vos aquesta reflexió perquè és important. Perquè el que està dient aquí de passada, perquè no és l'objecte del recurs, el Tribunal Suprem, és que sembla dir que si un consorci estigués íntegrament participat per entitats locals, seria una entitat local. I què passa si és una entitat local? Doncs que aleshores l'exempció aplicable no és la de la lletra B, no és aquesta que estem comentant, no és aquesta exempció dels organismes autònoms, perdó, de les entitats de dret públic d'anàleg caràcter als organismes autònoms. L'exempció que aparentment seria aplicable seria la de la lletra A, és a dir, recordeu la que està prevista per les entitats locals i que aquesta sí que és, entre cometes, automàtica. Si un consorci pogués tenir la qualificació d'entitat local, ja no hauríem d'analitzar res més, perquè seria o estaria exempt per ser una entitat local. En què basa aquest criteri del Tribunal Suprem? Doncs en concret en dues sentències, us les he posat a baix per si us interessa la referència. Primer, la doctrina IFEMA doncs, deriva d'aquesta sentència del 2011 i la doctrina de que un consorci íntegrament format per entitats locals és una entitat local deriva de dues sentències, una bueno, que són dues sentències antigues, perquè fixeu-vos que una és del 99 i una altra és de 2007, doncs en aquesta sentència del 99 el Tribunal Suprem va considerar que un consorci, en aquest cas era un consorci d'extinció d'incendis d'Astúries, com estava integrat, crec recordar, sobretot per ajuntaments i per
no sé si una espècie de consells comarcals o algun tipus d'entitat local, territorial, pròpia d'Astúries, com estava íntegrament participat per entitats locals, el Tribunal Suprem va dir que el Consorci en si mateix doncs, adquiria la condició de les entitats que el participen. Quin problema té aquesta sentència? O quin problema històric ha tingut aquesta sentència? Perquè algú em dirà, home, doncs, si ja ho deia el 99, per què encara hi ha dubtes de que un consorci íntegrament participat per entitats locals pot aplicar l'exempció? Doncs succeeix que en aquesta sentència del Tribunal Suprem de l'any 99 no era d'àmbit tributari, perquè era una sentència d'àmbit administratiu, crec recordar que era algun tema de subvencions, i perquè aquesta sentència, tant Hisenda com els tribunals tributaris, el Tribunal Econòmic Administratiu, han considerat que no resulta d'aplicació en l'actualitat perquè en l'antiga normativa del sector local els consorcis sí podien ser considerats entitats locals, però amb la llei de bases del règim local això ha deixat de ser possible. Per tant, per què és interessant aquesta referència que fa el Tribunal Suprem? Perquè sembla que estigui dient de manera indirecta que per molt antiga que siguin aquestes dues sentències, tant la del Consorci d'Extinció d'Incendis d'Astúries com la del Consorci de Transportes de Vizcaya, en la que també es va reconèixer per raons similars la condició d'entitat local a un consorci íntegrament participat per entitats locals, doncs el que diu el Tribunal Suprem és, escolti'm, si el que m'haguessin preguntat és si un consorci íntegrament participat per entitats locals pot aplicar l'exempció, el que li hauria dit al Tribunal Suprem sembla que és que sí, però no perquè tingui naturalesa anàloga a un organisme autònom, sinó perquè és en si mateix una entitat local. Clar, evidentment, això és una interpretació que us faig jo per aquesta referència que fa el Tribunal Suprem a la seva pròpia jurisprudència, no? Que és aquest últim paràgraf d'aquest fonament jurídic que us reprodueixo en aquesta diapositiva. Llavors, que diu, esta sala no ha reconocido a los consorcios el carácter de entidades locales con carácter general, sino solo cuando así se dispone por una ley, és a dir, perquè hi hagi una llei que digui això és una entitat local, o quan, que actualment no passa perquè la llei de bases del règim local, ja ho hem vist, no otorga la condició d'entitat local als consorcis, o cuando estén constituidos exclusivamente por entidades locales. Recorda que això és el que ha dit en aquestes sentències i no sembla que digui que ara ja no és així. Ara, el problema és que això no és el contingut interpretatiu de la sentència que estem analitzant. Ho diu de passada, però no podem dir que ho ha dit en una sentència en la part resolutiva de la sentència. Per tant, aquí s'obre una qüestió interessant, des del meu punt de vista, que és aquells consorcis que estiguin exclusivament participats per entitats locals, si poden considerar que els aplica l'exempció, però no l'exempció que estem analitzant, insisteixo, l'exempció per les entitats locals, l'exempció que apliquen els ajuntaments, per exemple. Jo apunto aquest tema perquè em sembla un tema important, perquè sempre serà més fàcil defensar l'exempció si som un consorci format íntegrament per entitats locals, per la lletra A, sota la qualificació d'entitat local, que intentar defensar l'exempció per a l'anàleg caràcter a un organisme autònom, perquè això, com estem veient, requerirà complir una sèrie de requisits que no són tan fàcils de complir. Per això us he destacat aquesta remissió que fa o que sembla fer el Tribunal Suprem a la seva antiga doctrina sobre els consorcis íntegrament formats per entitats locals. Continuo amb la sentència. Ja veieu que la sentència, i no és broma, és per mi una de les sentències que és més difícil de resumir per tota la quantitat de matisos que fa i que, des del meu punt de vista, genera més incerteses que certeses de les que hi havia prèviament a la seva aparició. Però bé, continuem analitzant, ja estem a prop d'arribar a la part dispositiva, que és la part més rellevant, i després ja entrarem a fer una anàlisi menys feixuc o menys d'anàlisi de lectura de sentència per poder intentar extreure conclusions. Aleshores, continua dient el Tribunal Suprem, a
l'apartat 6 d'aquest fonament jurídic 6è, que, evidentment, doncs, el primer que diu, bueno, no evidentment, però el Tribunal Suprem matitza aquí que encara que no existeixi una plena identitat entre un organisme autònom, que recordeu, un organisme autònom només està participat per una entitat, que és en aquest cas l'Estat, encara que no hi hagi identitat absoluta entre un organisme autònom i un consorci, que per definició ha d'estar integrat per més d'una entitat, a part d'altres diferències que hi ha entre els organismes autònoms i els consorcis, doncs el que diu el Tribunal Suprem és que potencialment sí és possible l'existència d'aquesta analogia entre un organisme autònom i un consorci. I aquí ve l'apartat setè, el que està marcat com a punt setè d'aquest fonament jurídic sisè, el que, i després ho veurem, sembla que és el criteri interpretatiu. Fixeu-vos, després de tota l'explicació que us he vingut donant, a on hem tingut que arribar per començar a veure un possible criteri interpretatiu. Fixeu-vos el que diu aquest apartat setè. Diu, por eso, a efectos de resolver la controversia, lo destacable es la finalidad pretendida por el legislador tributario, ¿vale? Y que a nuestro juicio no es otra que la de beneficiar a las entidades vinculadas o dependientes de otras administraciones públicas, primando la perspectiva prestacional de gestión de servicios públicos o de un modo más amplio como entidades destinadas a satisfacer y garantizar el interés general sin ánimo de lucro o sin perspectiva empresarial. Aquest paràgraf, ja veurem, quan arribem a la part dispositiva de la sentència, és per mi un dels paràgrafs més importants, perquè fixeu-vos que sembla que els aspectes que donarien lloc a considerar que un consorci és una entitat de dret públic d'anar de caràcter a un organisme autònom seria el compliment d'aquests requisits. És a dir, la finalitat prestacional, és a dir, que la seva activitat principal sigui l'activitat prestacional, que aquesta activitat prestacional, evidentment, estigui dirigida a garantir o a beneficiar a l'interès general i que no hi hagi ànim de lucre ni perspectiva empresarial. Ja veurem, insisteixo, que aquests tres factors, la finalitat prestacional, l'orientació a l'interès general i la manca d'afany de lucre són els criteris delimitadors de quan es pot aplicar aquesta exempció i quan no. Quin problema tenen aquests criteris o aquests paràmetres? Que, com veieu, són paràmetres totalment interpretables, és a dir, perquè no, totalment interpretables tampoc, és a dir, no, hi ha coses que clarament no estarien aquí dins i hi ha coses que clarament sí estarien aquí. El problema és que entre les coses que estan clarament dins de la finalitat prestacional dirigida a l'interès general i manca d'afany de lucre, entre coses en què està clar que estem aquí i en casos en què clarament no estem aquí, hi ha un ampli sector de grisos que és bàsicament el que afecta a molts consorcis. ¿Vale? Però bueno, aquest punt setè és especialment important pel que veurem després del contingut el contingut final del criteri interpretatiu del Suprem. A l'apartat 8, doncs, el Tribunal Suprem també recorda que, novament citant jurisprudència prèvia, que aquesta exempció de l'impost de societats és molt similar a l'exempció de l'IAE i que ja en el seu dia va reconèixer l'aplicació de l'exempció de l'IAE a les confederacions hidrogràfiques. ¿Vale? Aquesta sentència també és interessant perquè les confederacions hidrogràfiques són entitats, evidentment, de dret públic, que el que fan són explotar les obres hidràuliques, no? Els embassaments i les conques hidrogràfiques, etc. Aleshores, aquí, curiosament, el Tribunal Suprem, en aquesta sentència que cita de l'any 2005, doncs el Tribunal Suprem va dir que aquestes entitats tenen una dimensió econòmica, però no comercial. Malgrat que tenen ingressos, perquè aquestes entitats doncs, solen cobrar una sèrie de cànons i ingressos pels seus serveis, per l'explotació d'aquesta xarxa hidràulica, doncs el Tribunal Suprem va dir que
malgrat que sí que aquesta activitat té una dimensió econòmica, no té caràcter comercial. No? Fixeu-vos com en tots aquests paràgrafs que estem veient hi ha darrere la idea de que es tracti d'una entitat del sector públic administratiu, però al mateix temps en cap moment es fa referència a l'article 3 de la Llei General Pressupostària. Bueno, dit tot això, al final el Tribunal Suprem, com veieu, vol vincular l'exempció o l'anàleg caràcter aquesta naturalesa estrictament administrativa de l'activitat del Consorci i, finalment, doncs, fixa el contingut interpretatiu de la sentència, que és la part dispositiva i la part, per tant, més rellevant. Què és el que diu aquí el Tribunal Suprem? Doncs, literalment el que diu és a efectos de considerar el análogo carácter con los organismos autónomos del Estado, que recordeu que és el requisit per aplicar l'exempció, s'exige apreciar en las entidades de derecho público de las comunidades autónomas y de las entidades locales para que puedan beneficiarse de la exención del impuesto de sociedades, debe analizarse comparativamente su naturaleza y composición, básicamente, composició estrictament pública i règim jurídic estrictament públic, el règim jurídic de sus actos i les funcions que les atribuïen sus estatutos, aquí fa aquesta remissió novament a la necessitat d'analitzar cas a cas els estatuts, i les funcions que l'atribuïen sus estatutos o normativa de creació, con el fin de constatar que tenga una finalidad prestacional dirigida a satisfacer y garantizar el interés general sin ánimo de lucro. Aquest última mansió que fa la sentència, que tenen finalitat prestacional dirigida a satisfacer i garantizar l'interès general i sin ánimo de lucro, són els conceptes amb els quals sembla que el Tribunal Suprem vincula la naturalesa administrativa del Consorci, per tant, que li resulta aplicació a l'exempció, i que si no es compleixen tots aquests requisits de tenir finalitat prestacional dirigida a satisfer l'interès general i sense afany de lucre, doncs no resultaria d'aplicació l'exempció total de l'article 9UB de la Llei de l'Impost de Societats. Fixeu-vos que aquests tres criteris, finalitat prestacional, satisfer interès general i sense afany de lucre, són els que ja us he dit abans que s'havien apuntat en aquest punt setè. El que passa és que aquí, quan parla de finalitat prestacional, fixeu-vos que no només diu finalitat prestacional, sinó també de gestió de serveis públics o d'un modo més ampli, sin perspectiva empresarial. No? Per això abans he dit que aquest punt setè del fonament jurídic sisè per mi és important perquè sembla que assimila finalitat prestacional amb la gestió de serveis públics. És important perquè molts consorcis el que fan és precisament això, gestionar serveis públics com, per exemple, els residus, el sanejament, la distribució d'aigua, etc. I fins aquí el contingut interpretatiu de la sentència. Aleshores, aquí, una vegada hem fet aquesta explicació detallada de què és el que diu el Tribunal Suprem i com ho fonamenta, el que ara farem és veure quina, en la meva opinió, quins són els paràmetres que ens han de permetre determinar si un consorci en concret està exempt o no ho està. I per mi aquests criteris, interpretant la sentència del Suprem, serien els que us he resumit en aquesta diapositiva. Primer hem d'analitzar, sempre ho hem d'analitzar tot això, evidentment, en base als estatuts de l'entitat, perquè ja ho ha dit el Suprem, com hem vist al llarg de la sentència, que es tracta d'una qüestió casuística i que, per tant, s'ha d'anar cas a cas, que no és automàtic que per ser un consorci doncs tens dret a aplicar l'exempció. Aleshores, analitzant els estatuts, hauríem de verificar aquests tres requisits. El primer fa referència a la naturalesa i la composició del consorci. Evidentment, com a tot consorci, sempre es complirà que és una entitat de dret públic, perquè ja hem vist que per definició legal el consorci o un consorci és una entitat de dret públic. Haurem de verificar que la composició és íntegrament pública.
Perquè si dins del consorci hi ha una entitat que no és de dret públic, no és una entitat del sector públic, com per exemple podia ser una associació, una associació privada, doncs ja no resultaria d'aplicació l'exempció, almenys atenent als criteris generals que sembla indicar el Tribunal Suprem, perquè insisteixo que al final és una sentència amb molts aspectes interpretables, però sembla que efectivament a la composició íntegrament pública doncs seria un requisit, entre altres coses perquè per definició un organisme autònom de l'Estat, que sempre és el marc de referència, doncs està composat exclusivament per administracions públiques, en concret és que és una entitat participada per l'Estat. I el tercer factor que sembla que també és rellevant seria l'adscripció pressupostària a l'administració pública. Bueno, això no planteja cap problema perquè actualment amb la normativa pública qualsevol consorci ha d'estar adscrit al pressupost d'una administració, la que es consideri doncs, administració d'adscripció segons els criteris que estableix la llei 40-2015. Per tant, aquest requisit entenc que es compliria en tots els casos en els consorcis. Segon requisit, el règim jurídic. Això insisteixo, sempre ho hem de veure atenent als estatuts del consorci en qüestió. Aquests requisits, en quant al règim jurídic, és, en principi, que el seu règim jurídic sigui íntegrament de dret públic. Aquí, evidentment, es poden fer distincions sobre determinats àmbits de dret públic, però bàsicament haurien de validar el règim jurídic d'impugnació dels actes dels òrgans de govern, que sigui pública, que sigui el règim d'impugnació dels actes sigui el de dret públic, el de la llei de procediment administratiu, i també haurien de validar que tant pel que fa a contractació com a règim econòmic financer, com a règim de control financer i pressupostari, comptable, etc., doncs el règim és estrictament públic. Vale. Aquests dos primers requisits, des del meu punt de vista, són relativament fàcils de comprovar. No? Pues, llegint els estatuts d'un consorci, és fàcil verificar que aquests requisits es compleixen. El problema interpretatiu ve amb el tercer requisit, que recordem és aquesta finalitat prestacional. Una finalitat prestacional que el Tribunal Suprem vincula aquests tres aspectes que us he recordat aquí, finalitat prestacional dirigida a satisfer l'interès general i sense afany de lucre. Aquests són els tres factors que cita o identifica la sentència com a aspectes que s'han de validar amb els estatuts del Consorci en qüestió per poder aplicar l'exempció total. Fixeu-vos que es tracta, evidentment, de criteris o de conceptes jurídics amb un elevat o cert grau d'indeterminació. Perquè què vol dir finalitat prestacional o què vol dir sense afany de lucre o què vol dir dirigida a satisfer l'interès general? Clar, evidentment, insisteixo, hi haurà casos en què és molt clar que es compliran aquests requisits atenent al tipus d'activitat que faci el consorci, però hi haurà altres casos en què això no quedi gens clar. Per posar un exemple, tot i que evidentment és un exemple que no vol dir que sigui el correcte, perquè insisteixo que és una qüestió interpretable. Imaginem un consorci que la seva activitat o la seva finalitat és, ho invento, construir o fer la construcció dels carrils de bici per circular per una comarca, no? És a dir, per fer un carril bici comarcal. M'ho invento, és posar un exemple. Evidentment, aquest consorci no obtindrà cap ingrés de mercat, perquè és una activitat que, evidentment, és gratuïta pels usuaris, per les persones que circulin, per aquells vials, no? Pel carril bici comarcal, que, com dic, en aquest exemple doncs seria el que estaria a l'objecte d'aquest consorci hipotètic. I, evidentment, com no té ingressos, com es finançaria? Pues, evidentment, mitjançant les aportacions que fessin les administracions que integren el consorci. Pues, suposarem, en aquest cas hipotètic que estic plantejant, pues, això, que el consorci estigui integrat, per exemple, per tots els ajuntaments de la comarca.
tots els ajuntaments de la comarca creen un consorci. Aquest consorci el que farà és edificar les vies verdes de la comarca, no tindrà ingressos de mercat perquè, evidentment, els usuaris no paguen per la utilització d'aquell servei, i el finançament bàsic d'aquest consorci, doncs, evidentment, són les transferències o les aportacions que rebi de les administracions consorciades. Si tenim aquest supòsit, sembla que és clar que en un supòsit com aquest hi hauria una finalitat prestacional dirigida a satisfer l'interès general i sense afany de lucre, no? A part de que ja hauríem de complir els requisits 1 i 2, el que estigui composat íntegrament per administracions, etc, etc. Però des del punt de vista d'aquest requisit 3, que com dic és el més complicat de valorar o més interpretable, doncs un consorci com aquest que m'he inventat ara, entenc que a aquest consorci li resultaria d'aplicació l'exempció total. Posem un segon exemple. Aquest ja és una mica més complicat. Imaginem un consorci que es dedica o que la seva activitat consorcial és, per exemple, el sanejament d'aigües. Bé, sanejament d'aigües millor no, perquè es complica una mica el tema. Imaginem que és un consorci que es dedica a la gestió o al tractament de residus, que són consorcis que hi ha bastants a Catalunya. Aquest consorci està integrat exclusivament per ajuntaments i per finançar les activitats, doncs, cobra un preu als ajuntaments consorciats en funció, evidentment, de les tones de residus que es tractin, és a dir, en funció del volum de residus que generi cada ajuntament. Si analitzem aquest consorci a la llum d'aquests tres requisits que fixa la sentència del Tribunal Suprem, finalitat prestacional, interès general i afany de lucre, pot aplicar aquest consorci l'exempció? Es pot interpretar, perquè és interpretable, que aquest consorci pot aplicar l'exempció total? Doncs, home, d'entrada, sembla no massa discutible que aquest consorci tindria finalitat prestacional. Més si tenim en compte que, segons hem vist en la sentència del Suprem, aquest famós que jo us he destacat abans, apartat 7è del fonament jurídic 6è, sembla que el Tribunal Suprem assimili perspectiva prestacional a la gestió de serveis públics. Fixeu-vos que el punt 7è, insisteixo, d'aquest fonament jurídic 6è, sembla que digui que la perspectiva prestacional inclou la gestió de serveis públics. Per tant, en aquest supòsit que, insisteixo, m'estic inventant ara d'un consorci de residus, sembla que sí que compliria el requisit de tenir finalitat prestacional. Aquest consorci està dirigit a satisfer i garantir l'interès general? Home, doncs també no sembla massa discutible que un consorci que presta un servei públic essencial com la gestió de residus, doncs està dirigit a satisfer i garantir l'interès general. I el tercer requisit, té afany de lucre? Aquí la qüestió és què vol dir afany de lucre. M'explico. Una primera interpretació d'afany de lucre seria que els estatuts del consorci ho diguin expressament, no? Doncs si els estatuts del consorci diuen aquest consorci no té afany de lucre, doncs ja compleixo aquest requisit. Des del meu punt de vista, evidentment, això no és suficient, perquè si no seria molt fàcil complir el requisit i tots els consorcis doncs, modificarien els seus estatuts per incloure la menció a sense afany de lucre. Per tant, aquesta interpretació tan formalista de l'afany de lucre, doncs no, per mi no és la encertada. Una segona interpretació de l'afany de lucre seria considerar que no hi ha afany de lucre en la mesura que l'entitat no obtingui beneficis per la prestació del servei. Aquesta interpretació potser sí és correcta, però tampoc és la que jo, en la meva opinió, defensaria. Perquè per mi, afany de lucre, o millor dit, no tenir afany de lucre, no vol dir tant que no tinguis benefici, sinó que si tens benefici,
aquest benefici sempre es reinvertirà en l'activitat. És a dir, que l'afany de lucre s'ha de veure com a intenció d'obtenir benefici per repartir-ho entre els socis. Perquè això és el que caracteritza, per exemple, a les entitats mercantils. No és que vulguin guanyar diners pel que sí, volen guanyar diners per retribuir als seus accionistes. En canvi, per exemple, una fundació pot voler guanyar diners, però els diners que guanya els reinverteix en l'activitat fundacional. Per això no té afany de lucre una fundació. Aleshores, des d'aquest punt de vista o des d'aquesta última interpretació que us acabo de dir, aquest consorci que estem parlant de gestió de residus sembla que compliria aquest afany, aquest requisit de no tenir afany de lucre. Quin és el problema que hi ha, en la meva opinió? Doncs que aquesta és una possible interpretació, però també s'ha de recordar que el Tribunal Suprem, a la seva sentència, ho hem vist quan ho estava explicant abans, vincula o sembla vincular com a requisit fonamental que el consorci en qüestió estigui dins del sector públic administratiu segons el criteri de la Llei General Pressupostària. Aleshores, també podem pensar que quan el Tribunal Suprem parla de sense afany de lucre, en realitat està volent dir que sigui una entitat sense perspectiva empresarial en els termes de ser una entitat del sector públic administratiu. Quin problema té això? Que en un cas com el que estem comentant, no? D'un consorci que es finança principalment de taxes o de preus públics que cobra els ajuntaments consorciats per la gestió dels residus, si fem aquesta vinculació de l'afany de lucre al concepte de sector públic administratiu, és a dir, no seria afany de lucre si complessis els criteris per estar al sector públic administratiu, si existiria afany de lucre si estàs al sector públic empresarial segons els criteris de la Llei General Pressupostària, el problema que té això és que, fixeu-vos, a l'article 3 de la Llei General Pressupostària el que diu és que el sector públic administratiu està integrat pels organismes autònoms, no? Per això el Tribunal Suprem diu, quan s'analitza el caràcter anàleg, com els organismes autònoms, per definició, estan al sector públic administratiu, doncs vostè hauria de complir els requisits del sector públic administratiu estatal. I què passa en aquest article 3? Que diu els organismes autònoms sempre tenen la condició de sector públic administratiu, però qualsevol altre organisme o entitat de dret públic, cas dels consorcis, per saber si estàs al sector públic administratiu o a l'empresarial, doncs has de mirar aquests dos requisits. Que la seva activitat principal no consisteixi en la producció en règim de mercat de béns i serveis o que no es financi majoritàriament amb ingressos comercials. Però atenció, perquè diu, amb ingressos comercials, entendiéndose como tales a los efectos de esta ley, los ingresos, cualquiera que sea su naturaleza, obtenida como contrapartida de las entregas de bienes o prestaciones de servicios. Què passa? Pues que en aquest exemple que estem agafant com a supòsit per fer reflexions sobre en quins casos es pot aplicar l'exempció i en quins casos no, si un consorci com el que estem analitzant, que presta serveis de gestió de residus, es finança majoritàriament amb els preus públics o amb les taxes que cobra dels ajuntaments consorciats, el que ens hem de plantejar és si, en virtut d'aquest apartat segon de l'article 3 de la Llei General Pressupostària, que diu que no pots pertànyer al sector públic administratiu quan et financis majoritàriament amb ingressos comercials, entenent-se per ingressos comercials qualsevol contraprestació obtinguda per prestacions de servei, doncs fàcilment podem arribar a la conclusió de que aquest consorci no compliria els requisits per estar al sector públic administratiu, perquè la seva font de finançament és una contrapartida, doncs la taxa o el preu públic o la contraprestació que tingui aprovada, que és contrapartida, que és contraprestació d'una prestació de serveis, en aquest cas. El requisit de l'apartat primer entenc que clarament no es compliria perquè aquí sí que parla de producció en règim de mercat, no? I en règim de mercat, home, aquest consorci que estem casant com a exemple no estaria. El problema és que sí que es podria interpretar que es complés el requisit segon.
És a dir, que es finança principalment amb preus per la prestació de serveis. I clar, aquí sembla que aquests ingressos que anomena preus doncs poden ser fins i tot taxes, que són contraprestacions clarament derivades de la prestació de serveis públics, o fins i tot preus públics. Què succeeix? Que aquesta interpretació personalment no és la que jo defensaria. Perquè ja us he dit que per mi un consorci com aquest que estem comentant, un consorci de tractament de residus, doncs l'important és que compleixi els seus requisits que ens ha dit el Tribunal Suprem a la seva sentència. Prestacional, satisfacció d'interès general i no afany de lucre. Home, si un consorci d'aquest tipus no és sector públic administratiu, em xirria una mica parlant de manera col·loquial. Però us haig de dir que, tot i que aquesta és la interpretació que jo defensaria, el fet que el Tribunal Suprem citi a la seva sentència aquest article 3 de la Llei General Pressupostària em fa pensar que pot passar perfectament que quan Hisenda comenci a interpretar aquest article, però aquesta sentència, doncs pugui remetre's a aquest article 3 de la Llei General Pressupostària. Amb la dificultat interpretativa que pot tenir si, bueno, doncs si en un cas com aquest que estic comentant d'un consorci de tractament de residus, doncs el fet de cobrar uns determinats preus als ajuntaments consorciats el converteix en una entitat que es finança majoritàriament amb ingressos comercials i que, per tant, pertany al sector empresarial o, per tant, o pertandria si fos una entitat de l'Estat i que, per tant, doncs no li resultaria aplicació l'exempció que estem comentant. Aleshores, com veieu, el tema és interpretable. És interpretable i, per tant, jo crec que s'ha d'esperar a veure com van anar les futures resolucions que surtin sobre aquest tema. Penseu que aquesta sentència va sortir, com he dit abans, al novembre del 2022 i a dia d'avui, si no la van publicar ahir, perquè ho vaig mirar el dilluns, que jo sàpiga, ni s'ha produït una nova sentència del Suprem que interpreti o que aclareixi encara més aquesta sentència, ni s'ha produït o s'ha publicat una consulta vinculant de la Direcció General de Tributos en la que analitzi aquest tema, ni s'ha produït una resolució del TEAC, del Tribunal Econòmic Administratiu Central, que analitzi l'efecte o la incidència d'aquesta sentència del Tribunal Suprem. Però, evidentment, això que no hagi passat fins ara, o almenys que jo tingui coneixement, no vol dir que, evidentment, en un futur acabarà passant. I, evidentment, quan comencen a sortir aquestes resolucions en primera instància de naturalesa d'òrgans administratius i segurament en el futur pues, sentències jurisdiccionals, és a dir, de tribunals, doncs segurament s'anirà matitzant què volen dir aquests conceptes amb un cert grau d'indeterminació que cita la sentència. Finalitat prestacional, interès, satisfacció d'interès general i sense afany de lucre. Clar, què passa? Que fins que això no passi, doncs el problema és què fem, no? És a dir, si sou, suposo que la majoria d'assistents, doncs treballeu en un consorci o treballeu en una entitat local que té adscrit a un consorci, per tant, s'ha de prendre una decisió sobre com tributa aquest consorci, el que hem de valorar són els efectes o la incidència que té aquesta sentència en la tributació d'aquest consorci, d'acord? Aleshores, el primer que hem de valorar per analitzar aquesta qüestió és quina és la incidència temporal d'aquesta sentència. Perquè recordeu, us ho he explicat al principi, que el criteri sí que sistemàticament ha defensat Hisenda és que els consorcis en cap cas poden aplicar l'exempció total. Això ho ha dit tant la Direcció General de Tributos com el Tribunal Econòmic Administratiu Central. Per tant, en la mesura que aquesta sentència del Suprem, amb les matisacions que vulguem, reconeix que existeixen consorcis que sí poden aplicar l'exempció, suposa un canvi de criteri. Suposa un canvi de criteri perquè l'administració tributària no pot continuar defensant el criteri general de que els consorcis en cap cas poden aplicar l'exempció. I en el moment que es publiqui aquesta
consulta de la Direcció General de Tributos, quan li preguntin sobre aquest tema, que segur acabarà passant, insisteixo, doncs entenc que la Direcció General de Tributos haurà de dir que hi ha un canvi de criteri interpretatiu. Ho dic perquè això, això ho diu expressament la normativa que regula les consultes vinculants que resol la Direcció General de Tributos, que quan l'administració fa un canvi de criteri ha de dir-ho expressament. Vale? Per tant, el que jo prevec, que no vol dir que l'encerti, perquè la meva capacitat de sorpresa amb el que acaba, amb el que passa amb el dret tributari en aquest país és infinita. Per tant, potser m'haig de menjar les meves paraules, però en la meva opinió el que resulta previsible és que tard o d'hora la Direcció General de Tributos acabi publicant una consulta vinculant en la que s'estableixi que hi ha un canvi de criteri i que aquest canvi de criteri suposa que, a priori, un consorci pot aplicar l'exempció. El que passa és que una vegada es faci aquest canvi de criteri, abans no era d'aplicació en cap cas l'exempció, ara sí pot resultar en determinats casos d'exempció als consorcis públics, el que s'ha de veure és quins són els criteris interpretatius que fixa la Direcció General de Tributos per valorar si aplica o no l'exempció a cada consorci. Evidentment, aquests criteris interpretatius el que faran és agafar, com hem fet nosaltres, la sentència del Tribunal Suprem i intentar dir pues, què volen dir tots aquests requisits de naturalesa, règim jurídic i finalitat prestacional. El que passa que jo, per exemple, us he apuntat una possible interpretació del que vol dir finalitat prestacional dirigida a satisfer l'interès general i sense afany de lucre, però és possible, i de fet és el que habitualment passa, que l'administració tributària, en aquest cas la Direcció General de Tributos, quan publiqui el seu criteri interpretatiu, doncs tingui un criteri més restrictiu, és a dir, que els criteris que fixi doncs facin que una part més o menys rellevants de consorcis, doncs segons els criteris o la interpretació que faci l'administració tributària, no puguin aplicar la sentència del Tribunal Suprem o no compleixin els requisits per aplicar l'exempció en la interpretació que faci l'administració tributària de la sentència del Suprem. Vol dir així això que aquesta interpretació que pugui potencialment fer la Direcció General de Tributos o el TEAC, és a dir, l'administració tributària, és la interpretació correcta? No, no necessàriament, és evident. El que passa és que, evidentment, quan comencen a publicar-se aquests pronunciaments vinculants, ja tindrem una orientació de què és el que previsiblement ens passarà si no seguim aquests criteris. Perquè si no seguim aquests criteris, és a dir, si la interpretació que fa Hisenda fa que en el nostre consorci, no, segons la interpretació de l'administració tributària, insisteixo, doncs no li resta d'aplicació l'exempció, doncs si jo no presento l'impost de societats, evidentment sé que si algun dia ve Hisenda, doncs em dirà que sí que haig de tributar, sense perjudici de poder impugnar a posteriori, etcètera, etcètera. Però, evidentment, és important veure, per això estic incidint molt en això, de que s'ha de fer públic aquest canvi de criteri per part de l'administració tributària. Evidentment, ja dic, a dia d'avui, i que jo sàpiga, no s'ha publicat, però ja dic que segur que tard o d'hora s'acabarà publicant. Un exemple recent d'això, per exemple, us cito com a referència, és una resolució del TEAC del 23 de juny del 2022 en la que el TEAC precisament analitzava quins són els efectes d'un canvi de criteri com a conseqüència de la jurisprudència del Tribunal Suprem. I aleshores, en aquesta sentència, el TEAC el que ve a dir, bueno, entre altres coses, però el que ve a dir són dues coses. La primera és que, en caràcter general, els canvis de criteri interpretatiu tenen efectes retroactius, és a dir, s'apliquen doncs a qualsevol període de tributació que no estigui prescrit, és a dir, s'apliquen exercicis anteriors, perquè, evidentment, si és un canvi interpretatiu, no és un canvi legal. No? Però matitza el TEAC, seguint nombroses sentències d'altres tribunals en aquest sentit, que si el canvi de criteri perjudica el contribuent, és a dir, que si hi ha un canvi de criteri i un contribuent ha seguit el criteri que prèviament tenia l'administració i, com a conseqüència del canvi de criteri, el nou criteri és perjudicial per al contribuent, doncs aleshores, sota determinats requisits, es poden limitar en el temps els efectes retroactius,
què és el que passava en aquest cas de la resolució del TEAC de 23 de juny del 2022. És a dir, el que va dir el TEAC és que com aquest canvi de criteri que s'analitzava perjudicava el contribuent, doncs l'administració tributària només podia regularitzar els exercicis fiscals posteriors a la data de la sentència del Tribunal Suprem. Què succeeix? Doncs que en el nostre cas, sempre insisteixo, sota la meva interpretació i segons el meu criteri, doncs sí que estem davant d'un canvi de criteri, però no és un canvi de criteri perjudicial pel contribuent. Perquè recordeu que el criteri que fins ara tenia Hisenda era que no s'aplicava en cap cas l'exempció als consorcis. Per tant, pot passar o bé que de tots aquests consorcis que segons el criteri d'Hisenda tots havien de tributar, hi haurà alguns que amb la nova interpretació que ha establert el Suprem no han de tributar, per tant, no serà un canvi de criteri perjudicial, perquè al final doncs, aquests consorcis podran aplicar l'exempció, i aquells consorcis que no puguin aplicar l'exempció, fins i tot tenint en compte el criteri del Tribunal Suprem, doncs tampoc hi haurà un canvi de criteri perjudicial, perquè al final és el que ja venia dient Hisenda amb caràcter general. Per tant, amb això el que us vull dir és que, en la meva opinió, aquest canvi de criteri té plens efectes retroactius. És a dir, afecta tant a futur, evidentment, com a exercicis anteriors, exercicis tancats i no prescrits. Clar, això què vol dir? Doncs que, evidentment, cada consorci ara ha de fer una valoració de com li afecta aquesta sentència. Jo aquí us he resumit els que, en la meva opinió, són els passos a seguir, o els que jo faria si estigués o tingués que analitzar el cas d'un consorci, que seria, en primer lloc, evidentment, analitzar els estatuts i el règim jurídic d'aquest consorci, amb la finalitat, evidentment, de poder valorar doncs, si es compleixen o no els requisits que fixa el Tribunal Suprem, doncs, analitzar la naturalesa i composició, el règim jurídic i aquests criteris de finalitat prestacional dirigida a satisfer i garantir l'interès general sense afany de lucre. Una vegada he fet aquest anàlisi dels estatuts, he de valorar dues qüestions bàsiques. Una és si el consorci en qüestió ha vingut o no presentant la declaració de l'impost de societats durant els últims 4 anys. I l'altra és, lògicament, si el consorci en qüestió compleix o no els criteris fixats pel Tribunal Suprem per aplicar l'exempció. Ah, evidentment, si els criteris fossin claríssims, doncs aquest anàlisi s'hauria de fer i una vegada fet arribaríem a la conclusió de si ens aplica l'exempció o no ens aplica. Però com aquest criteri, insisteixo, que és o té certs aspectes molt oberts a la interpretació, doncs aquí el que podem intentar és, com a màxim, assolir una certa seguretat jurídica o la major seguretat jurídica possible sobre si ens aplica o no l'exempció total. I el tercer pas que jo faria és quantificar la possible incidència en els períodes no prescrits. Aquí podem tenir dues situacions. Si jo sóc un consorci que ha vingut presentant la declaració de l'impost de societats, evidentment el que haig de quantificar és el possible ingrés indegut que podria demanar Hisenda, no? És a dir, si jo he vingut pagant impost de societats i considero que m'aplica l'exempció, el que podria fer és dir, pues, demano la devolució del que he pagat en els últims 4 anys en virtut d'aquesta sentència del Tribunal Suprem. Aquesta és, diguéssim, la lectura positiva o l'escenari maco o l'escenari menys incòmode, anem a dir-ho així, perquè al final, si tu demanes aquesta devolució d'ingressos indeguts, doncs en tot cas pot passar que Hisenda te la reconegui o te la reconegui, després pots anar a discutir a tribunals i si al final doncs acabes guanyant, recuperes tots aquests diners i si no, doncs et quedes com ja estaves, perquè ja havies pagat doncs l'impost de societats que correspongui. I la segona possibilitat és que tingui que quantificar no l'ingrés indegut, sinó la contingència. És a dir, perquè jo els últims 4 anys, o un consorci durant els últims 4 anys, no ha presentat el seu impost de societats i tinc que valorar quin impacte tindria cas que vingués ara Hisenda i em digués que no m'aplica l'exempció. Evidentment, aquesta segona situació és més complexa o menys agradable que la primera.
Per tant, partint de totes aquestes consideracions, el que aquí us he intentat sintetitzar és una mica una, bueno, el que he anomenat una matriu de possibles decisions en funció de si aquest consorci ha vingut declarant o presentant la declaració de l'impost de societats o si aquest consorci no ha vingut presentant declaració de l'impost de societats. Vale? Aleshores, primera situació, aquest consorci, el consorci que nosaltres volem analitzar, ha vingut presentant la seva declaració de l'impost de societats. Vale? Aquí, doncs, la matriu de decisió, més o menys, tindria les conseqüències que us he intentat resumir en aquesta diapositiva. Si aquest requisit, perdó, si aquest consorci presenta declaració de l'impost de societats i després de fer una anàlisi dels seus estatuts entenem que compleix els requisits per aplicar l'exempció total, doncs què hauria de fer aquest consorci? Demanar la devolució d'ingressos indeguts dels últims 4 anys, és a dir, els anys no prescrits, i cas que l'agència tributària doncs, no compartís aquest criteri, doncs aquest consorci podria impugnar la denegació de l'ingrés indegut doncs, davant dels tribunals. No? Al final aquí és el que us deia abans, de que com jo ja he vingut presentant les meves declaracions d'impost de societats, doncs puc obtenir un premi com a conseqüència d'aquesta sentència, que és la devolució del que he vingut pagant de l'impost de societats. Aquesta és la principal avantatge d'aquesta situació. Possibilitat de recuperar l'impost de societats dels últims 4 anys. Evidentment, si durant els últims 4 anys no he presentat declaracions de l'impost de societats, però no he pagat quota perquè potser no he tingut benefici, doncs potser no és tan necessari demanar aquesta devolució d'ingressos indeguts. Però jo, fins i tot encara que no s'hagi pagat, sí que demanaria la rectificació de la liquidació als efectes de que Hisenda em digui si m'aplica o no l'exempció. Perquè, evidentment, si em diu que m'aplica l'exempció, encara que no estigui pagant, doncs ja sé que a partir de llavors ja no tinc l'obligació de presentar la declaració. No? Per tant, en aquells casos que en els últims 4 anys no s'hagi pagat impost de societats, doncs és interessant, fins i tot en aquest cas, doncs, iniciar aquest procediment als efectes d'obtenir una confirmació per part d'Hisenda que no estic obligat a presentar declaració. Inconvenients. Home, inconvenients en principi aquesta via, que ja us he dit que és la més confortable, la més còmoda, doncs en principi no té. El que passa és que, per la meva experiència, a vegades succeeix que tu demanes una sol·licitud de devolució d'ingressos indeguts i Hisenda aprofita la sol·licitud per dir-te, doncs miri, ja que em demana aquesta devolució, vaig a fer-li una comprovació i com a conseqüència de que t'inici una comprovació, potser et diu, doncs mira, no li aplica l'exempció i a sobre, com vostè ha vingut a tributar en els últims 4 anys, doncs ho ha fet malament. No? Imaginem, per exemple, un consorci que ha vingut presentant declaracions de l'impost de societats i resulta que ha aplicat, per exemple, la bonificació del 99% per prestació de serveis públics de competència local. Com aquesta bonificació també té importants conflictes interpretatius sobre en quins casos aplica i en quins casos no, i a quines rendes sí i a quines rendes no, doncs potser jo vaig pensant que aconseguiré la devolució de l'impost de societats dels últims 4 anys i no només no em retornen aquest impost perquè em diuen que no m'aplica el criteri del Tribunal Suprem, sinó que a sobre doncs em trobo amb una possible o hipotètica regularització. No dic que passi perquè això no és molt habitual i en el cas d'entitats del sector públic encara menys, però sí que és important valorar-ho. Això dependrà de cada consorci la situació que tinc. Perquè imaginem un consorci que ha pagat molt poc impost de societats perquè ha tingut un gran benefici, però ha aplicat sobretot aquest benefici la bonificació del 99%. Doncs aquí pot ser rellevant valorar aquest risc. Pot ser rellevant valorar aquest risc. Vale? Insisteixo que us dono pautes interpretatives, però evidentment cada consorci ha de valorar la seva situació. Cas de que aquest consorci que sí ha vingut presentant declaracions de l'impost de societats no compleixi els requisits o interpreta que no compleix els requisits per aplicar la sentència del Tribunal Suprem, doncs en principi no hauria de fer res, no? Perquè al final no ha canviat res. Venia tributant per impost de societats, s'ha interpretat que doncs no compleix els requisits que estableix la sentència del Suprem, doncs, bueno, doncs no s'ha de fer res, no? Ja ho estava fent bé.
Insisteixo que en una situació com aquesta, d'un consorci que ja ve presentant declaració per l'impost de societats, jo personalment, encara que ja dic que això és una decisió, una interpretació que ha de fer cadascú, m'esperaria una mica a veure com es pronuncia la Direcció General de Tributos quan es pronunciï. Però, evidentment, aquí s'ha de valorar molt de si pel decurs del temps doncs, potser em prescriu un exercici que hi havia un ingrés rellevant, doncs, aleshores sí que ho hauria de fer el més ràpid possible per evitar que prescriu aquest exercici. No? Ja dic que en cada cas s'han de valorar diferents circumstàncies. Jo us he intentat sintetitzar aquí els factors més rellevants. Segona situació, que és la situació que ja he avançat abans, que no és tan fàcil o que és menys agradable. Què passa en el cas d'aquells consorcis que durant els últims 4 anys no han vingut presentant declaració de l'impost de societats perquè consideraven que els hi aplicava l'exempció? Clar, aquí hem de valorar, ja veieu que aquí la cosa es complica, hem de valorar com pot incidir si complim o no complim els requisits de la sentència del Suprem. Si jo sóc un consorci que no he vingut presentant declaració de l'impost i que considero que sí compleixo els requisits de la sentència del Suprem, en principi no hauria de fer cap actuació, no? Perquè al final la conclusió seria ja ho venia fent així, el Tribunal Suprem m'ha dit que és correcte, que jo puc aplicar l'exempció total, per tant, no ha de fer res més. Això és un avantatge perquè, evidentment, doncs, no ens obliga a fer cap tipus de regularització amb els costos que pot tenir una hipotètica regularització. Però, evidentment, també és una decisió que té inconvenients, perquè, evidentment, hi ha un risc de que la interpretació que nosaltres hàgim fet dels estatuts del Consorci en qüestió i del criteri del Tribunal Suprem no sigui compartit per Hisenda. És a dir, estem pensant en un consorci que no ha presentat declaració en els últims 4 anys, fa una anàlisi intern i arriba a la conclusió de que li resulta d'aplicació la sentència del Tribunal Suprem, però després ve una comprovació d'Hisenda i Hisenda no comparteix aquesta interpretació. És a dir, que considera que sí que, que no li aplica l'exempció i que, per tant, hauria d'haver presentat declaració dels últims 4 anys i, en el seu cas, doncs, si hi ha un benefici, pagar la quota de l'impost de societats. Clar, en aquest cas, què faria Hisenda? Doncs, evidentment, ens regularitzaria els 4 anys, no? els anys no prescrits, ens demanaria els interessos de demora, que has d'existir quota d'ingressar, i eventualment ens podria posar una sanció per aquesta falta d'ingrés o per la manca de presentació de la declaració de l'impost de societats. Clar, què passa? Que les sancions en principi no són automàtiques, requereixen culpabilitat. Per tant, jo crec que en un cas d'un consorci que tingués aquesta situació i vingués una comprovació demà, doncs jo entenc que, evidentment, Hisenda, vamos, no poso la mà al foc perquè ja ho he dit abans que la meva capacitat de sorpresa respecte al funcionament de la normativa tributària és infinita. Però jo entenc que, havent sortit una sentència del Suprem fa pocs mesos, que ha tingut que aclarir, si és que ha aclarit, amb els termes que venim explicant, quan un consorci pot o no aplicar la sanció, doncs, evidentment, no hi ha cap culpabilitat pel fet que un consorci s'hagi equivocat i consideri que l'aplica la sanció i Hisenda no comparteix aquest criteri. Em pot regularitzar, em pot demanar els interessos de la mora, però no m'hauria de posar sanció. Ara, evidentment, si, com venim dient, la Direcció General de Tributos comença a publicar consultes interpretatives i aquest criteri interpretatiu es consolida en un determinat sentit, amb el qual aquest consorci no està alineat, és a dir, que Hisenda no interpreta l'exempció igual que està fent aquest consorci, el risc de sanció s'incrementarà. Jo, tot i així, considero que mai hauria d'haver la possibilitat de posar una sanció en un cas com aquest, en què fa falta, per determinar si la teva activitat està exempta o no, una sentència en cassació del Tribunal Suprem. Però insisteixo que, amb el pas del temps, si els criteris que surten en aquestes consultes vinculants no són els que inicialment ha interpretat aquest consorci, doncs aquest consorci s'hauria de plantejar la possibilitat de seguir els criteris que estableixi l'administració tributària
almenys cautelarment o per un criteri de prudència. Però bueno, insisteixo que aquí cadascú ha de valorar la seva situació. El que sí que hem de tenir clar és que si nosaltres fem una interpretació dels nostres estatuts, considerem que ens resulta d'aplicació l'exempció en els termes que fixa aquest criteri interpretatiu del Tribunal Suprem, sempre tindrem un cert risc de que gent no comparteix aquest criteri, no? I això és una cosa que hem d'assumir. Evidentment, si la nostra quota de pagada de l'impost de societats amb la quantificació que prèviament haurem fet doncs és petita, doncs, bueno, aquest risc és perfectament assumible. Ara, si cada any el consorci en qüestió té habitualment un benefici rellevant i, per tant, una quota de pagada d'impost de societats, cas de que no li apliqués l'exempció, rellevant també, doncs, evidentment, aquesta circumstància s'ha de valorar amb més cura, no? Segona situació possible, el consorci no ha vingut presentant declaració de l'impost de societats i la interpretació que fem dels nostres estatuts és que no m'aplica l'exempció segons els criteris que fixa el Tribunal Suprem. Clar, aquesta és la pitjor de les situacions possibles, perquè en aquest cas, què és el que hauria de fer aquest consorci? Doncs hauria de presentar una declaració extemporània, és a dir, una complementària, dels últims 4 anys. Evidentment, si presenta aquesta regularització abans que vingui Hisenda, doncs ja no és possible que s'imposin sancions, perquè la regularització voluntària exclou les sancions, però sí que se'n girarien els interessos de demora i els recàrrecs d'extemporaneïtat, no? Per tant, una regularització d'aquest tipus, en funció de quin hagi sigut el benefici en els últims 4 anys, doncs pot tenir una certa rellevància. També s'ha de veure cada cas, insisteixo, de cada consorci, per això he dit amb caràcter previ que és necessari analitzar la situació de cada consorci en particular. Aleshores, aquesta situació per mi és la més, entre cometes, lletja, perquè, bueno, doncs perquè pot donar lloc a això, a la necessitat de presentar una regularització dels últims 4 anys, i si no la presentem, doncs el risc de que vingui un dia Hisenda i sigui ella que em regularitzi i a més em posi una eventual sanció. A partir d'aquí, quin és el gran problema? Doncs el gran problema és que segurament hi haurà consorcis que tindran molt clar que sí els hi aplica l'exempció o que tindran molt clar que no els hi aplica l'exempció, però molt em temo que la majoria dels consorcis poden arribar a un cert grau d'inseguretat sobre si compleixen o no els requisits. Clar, si estem en la situació en què el consorci ha vingut presentant declaració de l'impost de societats, doncs això és molt fàcil de resoldre. Es demana la devolució d'ingressos indeguts, Hisenda ens donarà per escrit el seu criteri interpretatiu i si no estem d'acord, doncs ens podem anar a tribunals. Però si estic en aquesta segona situació i tinc aquesta incertesa interpretativa, anem a dir-ho així, doncs segurament el més recomanable, entre cometes, és acudir a l'únic instrument de seguretat jurídica que hi ha en el nostre ordenament tributari, que tot i així cada vegada dona, la veritat sigui dita, menys seguretat jurídica, però que és l'únic que hi ha, que és fer una consulta vinculant a la Direcció General de Tributos. Per què? Perquè si fem aquesta consulta vinculant, doncs al final sabrem segur si estic a la primera part, és a dir, que no tinc que fer cap tipus de regularització, o que estic a la segona, és a dir, que tinc que regularitzar perquè estic obligat a pagar impost de societats i no ho he vingut fent els últims 4 anys. Ja dic que això és una qüestió que s'ha de valorar a nivell de cada entitat, perquè no és el mateix que tinguis una situació en què potser no has presentat les declaracions, però en cas que vingués Hisenda i ens digués que sí, havíem de presentar l'impost, potser les quotes a pagar són ínfimes o són baixes perquè l'entitat no ha tingut beneficis. No és el mateix aquesta situació que una situació en la qual hi ha un consorci que sí que tingui potencialment un determinat benefici i que, per tant, el risc d'una regularització sigui més rellevant, no? En funció de totes aquestes circumstàncies, pues ens podem plantejar quina de les alternatives agafem i si presentem o no una consulta vinculant. Al final, jo el que us intento explicar és avantatges i inconvenients de cadascuna de les decisions, però evidentment doncs una matriu de decisions que cada consorci doncs haurà de decidir, no? També és, insisteixo i ho torno a dir per enèsima vegada, és important anar seguint què és el que diuen resolucions posteriors que potser doncs aclariran encara més aquest criteri interpretatiu. Vale. I una vegada hem explicat doncs el criteri interpretatiu del Tribunal Suprem
i una mica com pot cada consorci afrontar la incidència d'aquesta sentència en el seu cas particular. Ens queda una última qüestió per anar ja tancant la sessió, que és veure si aquesta sentència del Tribunal Suprem no només afecta els consorcis, sinó que pot afectar a altres entitats del sector institucional del sector local, no? Aleshores, en aquesta diapositiva jo el que us he intentat representar és quins són la tipologia d'entitats que integren el sector públic institucional de les entitats locals. Aleshores, posem el cas, aquí poso entitat local territorial, però bueno, podria ser un ajuntament, una diputació, etc., no? Una entitat local territorial. Doncs d'aquesta entitat local territorial poden penjar una sèrie d'entitats que hem de veure si pot o no incidir o en quina mesura pot incidir aquesta sentència. Quins són aquestes entitats? Els organismes autònoms locals, les entitats públiques empresarials locals, els ETELs, les societats mercantils públiques locals, els consorcis escrits, que ja ho hem analitzat en la sessió d'avui, i les fundacions doncs escrites a una entitat local, a una entitat local territorial. Clar, si tenim en compte aquest perfil de tipologia d'entitats del sector institucional, hem de recordar que el que analitza aquesta sentència és que l'exempció pot ser aplicada per una entitat de dret públic que tingui anàleg caràcter a un organisme autònom de l'Estat. No? S'han de complir aquests dos requisits. Ser entitat de dret públic i tenir anàleg caràcter a un organisme autònom de l'Estat en els termes que hem vingut explicant. No? Clar, si tenim en compte això, doncs en principi hauríem de descartar totalment la possibilitat de que les societats mercantils públiques o les fundacions puguin aplicar el criteri d'aquesta sentència. Per què? Doncs perquè, evidentment, tant les societats mercantils com les fundacions són entitats de dret privat. És a dir, la regulació bàsica d'aquestes entitats no està a la normativa pública, sinó que està a la normativa privada, doncs a la llei de societats de capital o a la llei de fundacions, bueno, la llei de fundacions, el Codi Civil de Persones Jurídiques, en el cas de Catalunya, que és on es regulen les fundacions, està a la regulació del dret privat. Són entitats de dret privat. Però, com tots sabem, una cosa és que siguin entitats de dret privat, una altra cosa és que en determinats àmbits, tant de societats mercantils públiques com de fundacions públiques, doncs determinats àmbits sí que estan subjectes al dret públic, com podria ser doncs, la contractació, la comptabilitat, bueno, la comptabilitat, els aspectes pressupostaris, de control financer, etc etc etc. És a dir, hi ha una sèrie d'aspectes d'aquestes entitats mercantils o fundacions del sector públic, que tot i que la regulació orgànica és de dret privat, doncs determinats aspectes estan regulats pel dret públic. La qüestió que ens hem de plantejar és si això podria motivar considerar que aquesta sentència del Suprem pot ser aplicada a aquest tipus d'entitats, mercantils i fundacions. Jo, en la meva opinió, la veritat és que no. Bàsicament perquè és que no són entitats de dret públic. I molt menys encara és difícil entendre que una societat mercantil pública o una fundació doncs, pugui ser considerada una entitat del sector públic administratiu en els termes que hem vist, per exemple, a la Llei General Pressupostària. Ja que, per definició, la Llei General Pressupostària considera que tant les mercantils formen part del sector públic empresarial estatal i les fundacions formen part del sector públic fundacional de l'Estat, no? Per tant, des del meu punt de vista, aquesta sentència no és de llei d'aplicació ni a societats mercantils públiques ni a fundacions. Però, com vinc dient durant tota la sessió, com la meva capacitat de sorpresa respecte a la normativa tributària és infinita, doncs tampoc puc descartar absolutament que no pugui passar en el futur que, bueno, doncs que surti alguna resolució que digui que una societat mercantil amb determinades condicions pugui aplicar aquesta exempció. Ja dic que des del meu punt de vista no té cap suport ni en la sentència, ni en el que diu la sentència, ni en el que diu la normativa de l'impost de societats. Entre altres coses, perquè això suposaria, per exemple, que les societats mercantils de l'Estat tampoc tributen l'impost de societats, cosa que, com podeu imaginar, no passa. Però, bueno, això, evidentment, cadascú fa les interpretacions que considera. Jo, en la meva opinió, aquesta sentència no aplicaria aquestes dues tipologies d'entitats.
Què passa amb els organismes autònoms i els EPLs? Bé, els organismes autònoms en principi no són problemàtics perquè, com a mínim fins a dia d'avui, doncs l'administració tributària sempre ha dit que els organismes autònoms poden aplicar l'exempció total perquè són, evidentment, doncs, una entitat anàloga a un organisme autònom estatal. Per tant, els organismes autònoms no estan obligats a presentar declaració de l'impost de societats ni a tributar per aquest impost. I passa tot el contrari amb les entitats públiques empresarials. És a dir, el criteri d'Hisenda és que les entitats públiques empresarials, en tot cas, han de tributar a l'impost de societats. Podria defensar-se que una entitat pública empresarial local pot aplicar els criteris que deriven de la sentència del Tribunal Suprem? Doncs, home, des del meu punt de vista, sí que pot defensar-se, i de fet és raonable, que són d'aplicació els criteris de la sentència del Tribunal Suprem. El que passa és que els criteris de la sentència del Tribunal Suprem, precisament el que ens haurien d'arribar o el que ens hauria de portar és a la conclusió de que els EPELs no poden aplicar l'exempció. I no poden aplicar l'exempció perquè un EPEL estatal, per definició, és sector públic empresarial, en els termes que hem vingut dient de la Llei General Pressupostària. Per tant, des del meu punt de vista, aquí hi ha un cert marge d'interpretació en algunes coses perquè pot passar. S'haurien de veure què diuen els estatuts, etc etc, però des del meu punt de vista dubto molt que aquest criteri de la sentència del Tribunal Suprem pugui extendre's a una entitat pública empresarial, perquè, com dic, per definició, una entitat pública empresarial pues fa això, activitats empresarials, no? Per tant, en principi, doncs, des del meu punt de vista, aquesta sentència, en el cas del sector local, una altra cosa del sector autonòmic, que és més complicat, però en el sector local, doncs, només resultaria d'aplicació als consorcis, no? Però insisteixo que com la meva capacitat de sorpresa és infinita, jo us ho apunto per si algú vol valorar, doncs, cas d'una societat mercantil pública, fundació o EPEL local, doncs, si algú vol valorar la possibilitat, al final, com aquestes entitats entenc que estaran presentant l'impost de societats, per demanar una hipotètica devolució d'ingressos indeguts tampoc es perd res, no? Però des del meu punt de vista no sembla que tingui massa recorregut, des del meu punt de vista. Vale, pues, fins aquí l'explicació, que jo sé que ha sigut complexa, però si us mireu en detall la sentència, veureu que la sentència és que té molts matisos, per això he tingut que fer una explicació tan extensa. Aleshores, espero que us hagi segut o us serveixi com a pauta interpretativa, com a forma d'entendre quina és la situació actual respecte a aquest tema. Us he deixat aquí, en tot cas, el meu correu de contacte per si algú, pues, bueno, simplement per tenir-ho. I abans de donar per finalitzada la sessió, el que farem és veure les preguntes, perquè he vist que m'han arribat algunes preguntes. El que passa que, evidentment, pues, per no interrompre l'explicació, doncs he intentat deixar-les pel final, ¿vale? per respondre-les ja una vegada hem explicat tota la matèria. ¿Vale? Aleshores, a veure, preguntes que m'han arribat, us les explico. Hi ha una pregunta que ens fa una de les assistents en què ens diu que en el seu cas, o en el cas de la seva entitat local, és una societat mercantil 100% pública i depenent d'un ens local, i ens pregunta si li afectaria aquesta sentència. Bueno, ja ho he explicat o he intentat explicar abans, no? Que... Ah, perdó, que s'ha... Vale. Deia que ja he intentat, ja he explicat abans, que des del meu punt de vista aquesta sentència és aplicable a les entitats de dret públic, perquè la pròpia regulació de l'exempció parla d'entitats de dret públic d'anàleg caràcter als organismes autònoms de l'Estat. Partint d'aquesta consideració, que reitera també el Tribunal Suprem, que en tot cas parla de que s'ha de ser una entitat de dret públic,
Des del meu punt de vista, la societat mercantil pública aquesta sentència no li resultaria d'aplicació. Ara, una altra cosa és que ja he dit abans també que si aquesta societat mercantil ve pagant impost de societats i vol valorar la possibilitat de demanar l'evolució d'ingressos indeguts, doncs al final el màxim que pot passar és que et diguin que no, o et confirmin això que jo estic dient. Però si es tracta de la meva opinió, en la meva opinió, una entitat mercantil, una societat mercantil pública, jo crec que aquesta, bueno, crec que no li aplica aquesta sentència al Suprem per la senzilla raó que seria tant com dir que una entitat mercantil pot ser considerada entitat de dret públic, no? Que és el requisit que estableix l'exempció total de l'impost de societats. No? Però bueno, ja dic, és la meva opinió i no vol dir que no pugui, bueno, pues no pugui valorar-se la possibilitat aquesta de demanar una devolució d'ingressos indeguts. Vale, ens arriba una segona pregunta que fa referència a si es compleixen els requisits naturalesa, règim jurídic i finalitat prestacional, excepte la composició íntegrament pública, ja que sembla ser que en el consorci al que es refereix aquesta assistent doncs, participen algunes entitats privades, tot i que en caràcter minoritari. El que pregunta és si Hisenda li podria fer tributar aquest consorci per impost de societats, no? És a dir, en definitiva, el que pregunta aquesta assistent és si, que en el seu cas suposo que és el cas del consorci on ella està, si hi ha un consorci que compleix la totalitat dels requisits de la sentència del Suprem, però resulta que té una participació minoritària simbòlica moltes vegades, ho dic perquè aquest cas l'he tingut en la meva activitat professional, si té una participació simbòlica d'una entitat privada, normalment són entitats sense afany de lucre, no? Com associacions o coses d'aquest estil, fa aquesta participació minoritària o simbòlica que ja no pugui aplicar l'exempció total? Doncs a veure, la resposta a aquesta pregunta no és definitiva. No és definitiva perquè recordem que la sentència del Suprem no analitza aquest tipus de matisos sobre la composició, etcètera, d'un consorci per la senzilla raó que en el cas que s'analitzava en aquesta sentència, recordeu que es parlava d'un consorci la regulació del qual era una llei autonòmica que el Tribunal Suprem no podia interpretar. És que ens compliquen la vida d'una manera que ja es fa difícil fins i tot donar resposta a preguntes d'aquest tipus. ¿Vale? Aleshores, el que vull dir amb això és el TSJ de Catalunya sí que va dir o sí que va fer referència a la composició íntegrament pública. El Tribunal Suprem, doncs, bueno, com fa una mica validació dels criteris del TSJ de Catalunya, però sense dir que són correctes perquè diu que no pot interpretar els estatuts d'aquest consorci en qüestió, doncs queda una cosa, la qüestió queda una mica difuminada. En la meva opinió, la composició pública íntegra és un requisit per aplicar l'exempció total. Una altra cosa és que de cara a un hipotètic recurs sobre aquest tema, doncs si la participació del privat és molt minoritària, molt simbòlica, etc., doncs home, sembla una mica excessiu retallar-li l'exempció al consorci en qüestió. Però, evidentment, la participació d'un privat, des del meu punt de vista, pot posar greument en perill l'aplicació de l'exempció. Aquesta és la realitat, no. Aquesta és la interpretació que jo faria. Per tant, jo a aquest consorci, sincerament, jo li recomanaria que en la mesura possible aquest soci privat, si realment és simbòlic i té poca participació, jo sincerament recomanaria deixar-lo fora del consorci. Una altra cosa és que pugui participar com a assistent a efectes pues, bueno, de participatius, etcètera, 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 però dins de la composició com a socis del consorci, aquest tipus de participacions a efectes d'aplicar l'exempció per mi em semblen perilloses i, per tant, la recomanació és que no existeixi. Una altra cosa és que, evidentment, sobre els 4 anys passats no es pot fer res, no? Bueno, sento no poder donar més arguments a aquesta assistent, però ja dic, en la meva opinió, la participació d'un privat, tot i que, evidentment, pot ser tot pot ser objecte d'interpretació i de discussió en el cas d'un possible conflicte amb Hisenda, des del meu punt de vista, la participació d'un privat hauria d'excloure la possibilitat d'aplicar l'exempció. Entre altres coses, perquè recordeu que us he comentat durant la sessió que hi havia aquesta sentència del cas IFEMA, i en el cas IFEMA el que va dir Hisenda, precisament, bueno, Hisenda no, el Tribunal Suprem, perquè va confirmar el criteri d'Hisenda,
és que IFEMA no podia aplicar l'exempció perquè, tot i que estava integrada per una comunitat autònoma i per un ajuntament, doncs hi havia un tercer participant que era un privat. I això va fer que el Tribunal Suprem fes o exclués totalment la possibilitat d'aplicar l'exempció. Ara, evidentment, en el cas IFEMA, la participació del privat era molt rellevant, perquè encara que fos una tercera part, des del punt de vista d'IFEMA, que al final és, que com sabeu, és la que explota la Fira de Madrid, doncs la participació d'aquest privat, que no me'n recordo si era una cambra de comerç o bueno, una entitat d'aquest tipus de naturalesa empresària, d'associació d'empresaris o coses similars, doncs el fet de que estigués aquesta entitat privada va fer que el Tribunal Suprem, en aquesta sentència IFEMA, que he citat més amunt, en aquesta sentència IFEMA, de la sentència del Tribunal Suprem del 22/9/2011, doncs el Tribunal Suprem va excloure la possibilitat d'aplicar l'exempció per fet d'aquesta participació privada. No? Ho dic perquè quan rebi, bueno, aquesta assistent que fa la pregunta, quan rebi la documentació, doncs pot mirar també el que diu aquesta sentència, no? Perquè és la que analitza aquest tema, de la incidència d'un privat, de la participació d'un privat. Tot i així, ja dic, el fet que sigui, anem a dir, testimonial, doncs podria fer que, bueno, que es pogués defensar l'exempció, però jo, la meva recomanació seria intentar que aquest consorci no tingui aquesta participació d'un privat per evitar riscos. Vale, següent pregunta. Ens pregunta un assistent, cal complir tots els requisits? Un consorci que té per objecte la gestió d'un museu està constituït pel 50% d'administracions públiques. O sigui, entenc que aquest consorci que ens planteja l'assistent, el 50% són administracions públiques i l'altre 50% són entitats privades. Entenc que és el cas que planteja aquest assistent. I ens diu que el 97% dels seus ingressos provenen de l'aportació de l'Ajuntament. No? És a dir, el sembla que la font de finançament principal són aportacions de l'Ajuntament, però hi ha una participació privada i ens pregunta si podria aplicar l'exempció. Bueno, pues, és una mica reproduir el que ja he dit abans. El que passa que en aquest cas encara en forma més clara, perquè si el 50% de la participació és un privat, defensar l'exempció total jo ho veig força complicat, però força complicat. Força complicat. A part que un consorci públic, que un consorci públic finançat el 97% per un ajuntament i que hi hagi un privat amb un 50% de participació, és una estructura que ja de per si, en fi, és una mica discutible perquè al final es finança bàsicament amb fons públics, no? Però bueno, la qüestió és que des del punt de vista fiscal, jo aquest consorci sincerament no veig que pugui aplicar l'exempció. Evidentment és la meva interpretació el fet, insisteixo, de que el 50% tingui una participació d'un 50% de privats. Vale, pues en principi aquestes són les preguntes que hi havia. Per tant, si no teniu més qüestions, doncs donaríem per finalitzada la sessió. Recordeu, com us he dit al principi, que recordeu com us he dit al principi que us enviarem, des de l'escola us enviaran la presentació íntegra, aquesta que hem utilitzat avui, a la vostra direcció de correu electrònic, perquè la pugueu tenir guardada en el futur. I res més. Espero que la sessió us hagi servit per entendre el contingut d'aquesta sentència. I en tot cas, doncs, bueno, el que jo recomano és que cada consorci doncs, faci l'anàlisi de com li incideix una mica en funció de tot el que hem anat explicant. No sé si hi ha una persona que ha aixecat la mà perquè tenia una pregunta o simplement és que... Sí, és que ens ha arribat una nova pregunta. D'un assistent que ens pregunta
Bueno, fa referència a un consorci de residus que no ha presentat fins a dia d'avui impost de societats i que té ingressos de tercers a part de l'Ajuntament, no? Perquè té un abocador i suposo que aquest abocador doncs, genera ingressos d'ajuntaments, però també ingressos d'industrials, no? O empreses que van allà a deixar els seus residus, no? Que és un cas bastant habitual. Ens diu que no té afany de lucre aquest consorci, però que la tarifa i l'estudi econòmic de costos de la mateixa estableix un import per la clausura de l'abocador. I que l'únic objecte d'aquest consorci és la reinversió de tots els beneficis. No? Entenc que intenta defensar que aquest consorci no tindria afany de lucre. Vale, és a dir, és que m'estava llegint la consulta per intentar entendre-la. Entenc que es planteja el cas d'un consorci que fa tractament de residus, que bàsicament té un abocador en el qual es generen ingressos, suposo, dels ajuntaments consorciats o d'entitats estrictament locals, però també hi ha doncs, ingressos, en aquest cas, de tercers, d'industrials, que van allà a fer a deixar els seus residus. No? I ens pregunta aquesta persona assistent si resultaria la nova aplicació a l'exempció total. Bé, bueno, aquí, evidentment, estem amb el problema que jo he dit abans de la interpretació d'aquesta sentència del Suprem. Evidentment, s'haurien de mirar els estatuts d'aquest consorci, però bueno, no per sentat que si miréssim els estatuts d'aquest consorci pues, seria totalment públic, que sotmès a dret públic íntegrament, és a dir, que compliria els requisits, diguéssim, fàcils de complir, no? Entre cometes. Quin és el gran problema d'aquest tipus de consorcis? Doncs que, evidentment, sembla raonable interpretar que són consorcis amb finalitat prestacional, però són consorcis que es financen principalment de preus. De preus que en molts casos doncs, poden ser principalment dels propis ajuntaments consorciats, però d'altres preus doncs, que no són, no són altres ingressos per preus que no venen dels ajuntaments consorciats. Aleshores, aquí el gran dubte és si això pot fer que es consideri que no és un consorci dels que s'integraria al sector públic administratiu i que s'integraria al sector públic empresarial si aquest consorci hagués estat adquirit a l'Estat. No? Jo la meva interpretació és, sincerament, és una interpretació i per això jo dic sempre que s'ha d'esperar a veure què diu o com ho interpreta això, tant Hisenda com les posteriors sentències que vagin sortint. Si estem davant d'un consorci que presta un servei públic de caràcter essencial, com és la gestió de residus, i que es finança amb ingressos que majoritàriament, perquè el que diu la norma és majoritàriament, provenen de les administracions consorciades, no sé quina activitat empresarial o de mercat pot fer aquest consorci, perquè al final el seu mercat, entre cometes, són els ajuntaments consorciats. Una altra cosa és que posa un consorci que els seus ingressos principals són d'industrials. Bueno, aquí sí que potser és, evidentment, un consorci que tindria caràcter empresarial en els termes aquests que estem comentant. El problema és que, ja, és el que jo defensaria, és a dir, per mi aquest tipus de consorcis són consorcis de caràcter prestacional amb dirigit a l'interès general i sense afany de lucre, però que insisteixo que a mi el que em genera dubtes és aquesta vinculació que es fa a la sentència a l'article 3 de la Llei General Pressupostària. Perquè si ho mirem des del punt de vista d'aquest article 3 de la Llei General Pressupostària, un consorci de residus que es financi majoritàriament de preus, doncs semblaria que segons els criteris de la Llei General Pressupostària estaria al sector empresarial. I per tant, aquest és el problema interpretatiu que tenen aquests consorcis. Dic aquest consorci de residus, que és un consorci doncs, com hi ha molts a Catalunya, però hi ha molts altres consorcis que també tenen aquest tipus d'estructures, no? Que els seus ingressos principalment provenen de prestacions de serveis als ajuntaments consorciats. Aleshores, jo insisteixo, en un cas com el que planteja aquest assistent, en la mesura que els principals ingressos, és a dir, que la principal font de finançament sigui dels ajuntaments consorciats, és a dir, dels preus pels serveis dels ajuntaments consorciats, i que, doncs, que has de tenir benefici aquest consorci, doncs pugui fer o reinverteix aquests beneficis en l'activitat, resulta raonable defensar que estaria exempt segons el criteri del Tribunal Suprem.
però insisteixo en aquesta matització, per mi molt rellevant, que és quin pes tindrà en la interpretació que, es vagi fent a posteriori d'aquesta sentència aquesta menció que es fa a l'article 3 de la Llei General Pressupostària per delimitar el que és sector públic empresarial i sector públic administratiu estatal. Vale, pues, en principi ja no hi ha més preguntes i, per tant, el que us anava dient abans de que vingués aquesta última pregunta, agrair-vos a tots i a totes la vostra assistència. Espero que us hagi servit o us hagi ajudat, com a mínim, a aclarir els dubtes que us hagi pogut generar aquesta sentència. En tot cas, us passarem el material perquè pugueu, evidentment, rellegir amb tranquil·litat tot el que jo us he anat explicant. I res, agrair-vos, insisteixo, la vostra paciència, perquè també és un tema que jo entenc que és dur d'escoltar. I el que deia, espero que us serveixi d'ajuda. Moltes gràcies a totes i a tots. Em despedeixo i res, i espero que puguem tornar a coincidir en una futura jornada.